Hola, bona nit. La veritat és que jo estaria més còmode parlant de les claus dels èxits de les altres colles que de la meva. Crec que ho tinc bastant més clar en els seus casos que en el nostre, però bueno. Per il·lustrar una mica, jo definiria un marc general primer i després un marc particular per cada colla. Crec que una clau de l'èxit és entendre d'entrada el marc general i després saber d'adaptar amb les peculiaritats que cada colla té. El marc general és evident que el món casteller està pujant, que té bona premsa, que té un sentiment de catalanitat que agrada i que la gent s'hi està apropant, i a més amb el món universitari que cada cop més gent jove fa castells i ho viu com una festa, o sigui, com una cosa divertida, doncs per aquesta banda les colles, totes les que tenim a prop ambient universitari, doncs tenim molt a guanyat. Marc general també és recolzament institucional. Crec que és obvi que tant Sants aquí com nosaltres, en el moment que hem tingut local propi, hem fet un salt endavant. En el moment que tens local i que pots assajar a cobert i et pots permetre fer proves de set netes al febrer o al març, cosa que nosaltres abans no podíem perquè no ens hi cabien allà on assajàvem, i ho havíem de fer en un exterior. Lògicament el mes de març no sortíem a l'exterior a les 11 de la nit a fer castells. Aquí tenim un ajut important. Quan les institucions ajuden, crec que en el cas del sud és evident, la zona tradicional, que a part de l'ambient casteller passa a les institucions i per tant l'evolució és una mica comuna i hi ha un gran suport, doncs això ajuda molt. Jo almenys, des que estic a la colla, des de l'Ajuntament de Barcelona, s'ha donat un recolzament bastant fort a les colles, la coordinadora de colles funciona bé, l'ICUP ha estat més generós amb les subvencions, els locals propis de les colles arriben i això ens ajuda a tots. Deixant això de banda, un marc una mica més particular nostre, s'ha d'entendre que nosaltres portàvem molts anys estancats, però era un estancament que era de creixement horitzontal. A mesura que tu vas fent, no passes del 4 de 8, però aquest 4 de 8 cada cop te'n facin diferent, doncs fa que al final tinguis molts castellers que et poden fer aquest castell. Quan pel que sigui, perquè ja han tingut els seus fills o ja han trobat la feina que volien, aquests castellers tornen a la colla i s'ajunta una mica la il·lusió dels nous amb allò que feien els antics i que s'havien fet ja consolidat, doncs a nosaltres se'ns va obrir molt ràpidament la porta al 3 de 8. Tenint la porta al 3 de 8 i tenint les ganes d'assajar el 2 de 8, doncs vas pel 2 de 8. I a partir d'aquí vas fixant castells. Ben bé, jo no diria... Perdó, que tinc aquest telèfon és el meu. Sí, a partir d'aquí la dificultat jo crec que rau una mica en aconseguir que el gruix de la colla tingui mentalitat castellera. Els castells a partir del 2 de 8 són castells que requereixen molt d'assaig i molt d'assaig previ, a més. No n'hi ha prou amb venir el divendres, l'últim divendres i fer-lo. Cal una constància i això és adquirir mentalitat. La mentalitat s'adquireix tant assajant aquests castells forts, o sigui, de tant en tant, jo crec, estirant les proves a l'assaig, fent proves més fortes dels que la gent voldria, la gent de pinyes es queixa però no, aquesta prova es fa, els baixos surten dolorits, els del tronc surten cascats, és igual. Aquesta mala llet al final és bona i et fa créixer, no? I quan tens aquest punt a l'assaig, aquest punt psicològic bo agafat, anar a plaça i estar preparat per fer-lo. Crec que has d'estar preparat a caure i que després d'una caiguda no passa res. Pots tornar a fer un castell de 8, un castell de 8 i mig, en el cas nostre ara que fem castells de 9, caus i has de poder fer un castell de 8 i mig darrere. I aquest punt de mentalitat fa que la gent vingui contenta a l'assaig, perquè veu resultats. I diu, ostres, els del costat ho fan bé, però jo també. I entres una mica en dinàmica positiva. Parlo del nostre cas, que ha sigut un cas bastant, per dir-ho, ràpid, d'accés a aquests castells. Entres en una dinàmica positiva i no tens ganes de sortir-ne. I continues i vas fent. I si més o menys les coses surten a l'assaig, si ets gent, si tens castellers a l'assaig, jo crec que tot és bastant factible i només cal fer les tries bones. Per últim, en el nostre cas, diria també que és molt important que nosaltres som de la Vila de Gràcia i a la Vila de Gràcia hi ha un sentiment molt gran de pertanyença, fins i tot molta gent que si Gràcia independent, que si coses així, això no deixen de ser anècdotes, però et dona un sentiment molt gran de pertanyença. La cultura popular a Gràcia és molt viva, amb un perfil bastant diferent del que té a Sants, que potser Sants és més reivindicatiu, és una lluita una mica més obrera, i a Gràcia té aquest punt de pseudoconvergent de,
tampoc no ens passéssim, no? I en aquest punt de mentalitat a nosaltres ens havia de costar una mica més. Però bueno, també Gràcia té molta cultura popular de base, d'ateneus i de casals independentistes, de gent molt ficada en cultura popular, i això a nosaltres també ens ha fet créixer molt. Després suposo que hi haurà debat o alguna cosa, no? Gràcies. Bé, bona nit. El nostre cas, potser per trajectòria històrica, és diferent perquè hi ha un passat que et condiciona, no? Jo crec que nosaltres vam tenir el nostre moment d'èxit, fa uns anys ja, i la gestió d'aquest èxit va ser molt dolenta, el qual ens va dur a recaure en errors, i aquest error ens va conduir a la inèrcia de l'error. I aquí ve una de les primeres claus per mi de poder dirigir una colla i portar-la cap a un model que funcioni, no? Què és el clar coneixement de la teva colla? O sigui, el bon cap de colla és aquell que coneix molt bé la seva colla, que en sap les virtuts, però sobretot que en sap els defectes. Perquè abans de potenciar les virtuts sempre hauràs de treballar els defectes. I això és clau. I llavors jo crec que això és el que, quan nosaltres vam entrar a dirigir la colla jove, vam saber fer més bé. I la colla jove havia caigut en una inèrcia de creure's coses que no eren veritat. Havíem sentit moltes vegades i s'havia fet famosa a la colla, si vosaltres no ho recordeu, però la colla era molt allò de assagem molt bé, som la colla que millor assaja i no tenim resultats a plaça. I el primer que es va fer és dir, senyors, això és fals. És impossible ser els que millors assagen i no tenir resultats. Si assages hi ha resultats. I a partir d'aquesta afirmació vam començar a elaborar una mica el nostre mètode, per dir-ho d'alguna manera, o el nostre procés de canvi. La colla va assumir que no era cert i llavors, com que no podíem anar per èxits perquè s'havia convertit en una obsessió de la colla, o sigui, la colla s'havia obsessionat tant en ser aquella colla que havia quedat segona a 13 punts de la vella al concurs i que érem tan grans que cada any començava la temporada pensant en el Castell de Nou i oblidava el trajecte fins al Castell de Nou i vam haver d'incidir molt això. I llavors les pautes una mica de seguir van ser primer oblidar-nos dels objectius concrets, o sigui, oblidar-nos del què i treballar el com, i aquí sí que vam fer molta reivindicació a la colla, inclús els primers anys, com a teràpia de xoc, per alguna manera, renunciant a fer castells de 8 quan podies fer-los. I podies fer aquell 4 de 8 petit, treballat fins al final, o aquell 3 de 8 estirat, per anar a fer-los bé. Quan el tinguem el farem bé. I el primer any va ser una mica drama, vam haver de fer molta teràpia de però anirem a Sant Jordi i no farem castell de 8 i l'altra colla si el fa, doncs és igual. Nosaltres anirem a Sant Jordi i farem els castells que volem fer i els farem bé. Estem treballant al com. Quan la colla va començar a interioritzar això, va començar una mica a prescindir de l'objectiu, però sí posant l'èmfasi en com feia les colles. I aquí va ser quan vam començar a tenir quelcom guanyat. De fet, jo gairebé mai vaig dir a la colla quin castell anàvem a fer el cap de setmana. O sigui, sabien el treball que s'havia fet durant la setmana, sabies en què havies incidit, però anàvem a plaça, per exemple, Vilafranca, tu no els dius els castells que fas, jo no els he dit mai. Van a plaça i saben que segons el treball realitzat i el bagatge que tenim, executarem. I la colla es va acostumar a no posar l'èmfasi en farem això o farem allò, sinó el treball que hem realitzat teòricament ens ha de dur cap aquí. I això va ser molt important per nosaltres, entre d'altres coses, perquè ens va treure molta pressió. O sigui, no era allò de anem a actuar aquí o anem a actuar allí i hem de fer això. No, anem a actuar aquí i hem assajat, per tant, se suposa que hem de fer això. La projecció després, quan ja va haver l'evolució, ja vas començar a tenir uns objectius. Però el primer pas, sobretot, va ser aquest. Sobre aquest pas hi ha unes altres coses, que és com que treballàvem molt sobre el com que l'incidència estava en el que fèiem, en el treball a realitzar, l'objectiu era, primer, tenir molt més volum de treball i treballar a l'assaig molt per sobre del nivell adquirit a plaça. Per tant, tu arribaves als llocs i deies, no, doncs aquest Sant Jordi probablement podríem fer el castell d'avui. Ho veieu que el podríem fer? Sí, clar, doncs no el farem perquè volem que encara hi hagi més treball sobre aquest castell. I la colla va interioritzant. I això, doncs, al principi eren castells de 8, després ho vam començar a treballar sobre el 3 i el 4 de 9, i així et van obrint portes que et van acabar portant el 5 de 9. Per exemple, si quan ja tenies el 3 i el 4 de 9 assimilats, que començaves a treballar en soltura, que veies que estaven totalment consolidats, el següent pas ja era el 5 de 9, després va arribar
el 2 de 9, el 9 de 8, etc. No? Fins al 3 de 10. I l'altre tema també és aixecar el nivell mínim. O sigui, nosaltres sobretot, jo crec que és algo més generalitzat, però nosaltres sobretot com a colla estàvem obsessionats amb el màxim. En aquell moment hem de fer el 3 de 9. I treballaves per a nivell màxim arribes puntualment uns moments molt determinats cada temporada. L'important és el nivell mínim. Si el teu nivell mínim és el 3 de 7, el més normal és que el teu nivell màxim situï els castells de 8, però a partir que aconsegueixes que el teu nivell mínim sigui el 3 i el 4 de 8, ja estàs un grau per sobre. Perquè si en condicions mínimes ets capaç de fer el 3 i el 4 de 8, quan estàs en el teu moment tope, has de poder fer més. I si el teu nivell mínim es situa en el 3 i el 4 de 9, quan estàs a tope, ets gamma extra. I aquí és on incidíem, sobretot en hem de matxacar el nivell mínim. Hem de matxacar el nivell mínim. Sobre totes aquelles conseqüències, llavors arribava la projecció, no? I aquí sí que era una mica la filosofia d'un pas més. El tema és que no només se situava a l'un pas més, o no l'hem situat durant aquests anys, jo durant els meus 3 anys, però hi ha hagut una seqüència, tant amb Jordi Santís com amb el Carles Ribas, jo crec que la dinàmica ha sigut sent bastant similar. Has intentat fer un pas més cada temporada, però també dintre d'aquestes temporades intentant fer un pas més a cada diada. O sigui, es veu molt en diades com Torredembarra, el Vendrell. Jo crec que el Vendrell ha sigut una evolució molt clara, però el primer Vendrell nostre crec que fem el 5 de 8, després de molts anys de no fer-lo. El segon any del Vendrell és 5 de 8, 3 de 9. El tercer any és 5 de 8, 3 de 9, 4 de 9 carregat. El segon any és 5 de 8, 3 de 9, 4 de 9 descarregat. I així arribes al final del Vendrell de 9 de 8, 5 de 9, 3 de 9, pilar de 8. Però cada any l'evolució de la temporada t'acaba duent completada, es veu completada i t'hi du a una evolució de diades. I llavors hi ha moments puntuals on diades d'enfrontament directe, Sant Magís, Santes Tecles, Sant Fèlix... Aquí ja hi ha moltes més connotacions, aquí ja es barregen molts més baremos, però la dinàmica és aquesta. I després, finalment, això és mètode de treball, és dinàmica d'assaig. L'altra cosa que per nosaltres ha sigut fonamental és generar el calendari, l'esquelet de calendari que tenim ara. Jo crec que és un calendari molt interioritzat per la colla, que ja sap perfectament, més o menys, de les sortides de cada any, 20 sortides amb les que ja hi compten, però és que a més saben més o menys en quin estat de gràcia, en quin estat de forma hi has d'arribar. Saben doncs que a Torredembarra ve la primera apretada de l'any, que Sant Magí has de rendir, que Santa Tecla ve al gran punt del setembre, que has d'anar a acabar la temporada molt forta al Vendrell, i tens un esquelet que tothom el sap. Amb tens aquest esquelet tan assimilat i tan interioritzat, és molt més fàcil afegir-hi petits moments. I llavors saps que al principi vas pujant, que arribes a un moment que t'estabilitzes, que a l'agost has de mantenir molt fort Sant Magí, el Catllà, si vas a l'Arbós, si vas a Sant Fèlix, que llavors tens un moment de pausa però que ràpidament tornes a pujar per encarar Santa Tecla, l'any que hi ha Purpur, si no el Vendrell, etc. I jo crec que una mica la nostra pauta s'ha marcat en això. 1, sobretot en el coneixement de la colla, 2, en reduir els errors, eliminar els errors produïts, evidentment errors en comets sempre, nosaltres n'hem comès molts, però els has de tenir controlats. I després en això, en pujar molt al nivell mínim, això per mi és fonamental, assajar molt per sobre del nivell de plaça i després en seqüència de projecció de temporades i calendari. Jo una mica, esperant el debat de després, el nostre aniria per aquí. Bé, a mi, jo estic molt d'acord amb moltes de les coses que s'han comentat. De fet, ja repetiré algunes, perquè realment els de Sants sí que hem fet un pas important, potser els últims anys més visible, però jo em remunto a l'any 2006, on realment crec que va ser un canvi on la colla va consolidar la base sobre la qual avui treballem. Fins al 2006 nosaltres treballem fent castells de 8, intermitentment, el 4 de 8 més o menys el consolidem, però el 3 de 8 intermitentment. A partir de l'any 2006 hi ha un canvi que és degut a una reflexió que vam fer,
que és que si volem continuar creixent, com hem de fer-ho, no? I a la conclusió que vam arribar és que no creixeríem mai tècnicament si no creixíem socialment. Vale? Llavors sempre vam anticipar la crescuda social a la crescuda tècnica. Llavors va ser un punt on es va posar en marxa tota una sèrie de mecanismes dins la colla per tal de créixer socialment i després el creixement tècnic va anar seguit perquè jo crec que és una conseqüència una de l'altra. A partir d'això vam reflexionar molt en quines línies de la colla volíem seguir i sí que hem forjat unes línies d'actuació molt clares de la colla. No? Uns conceptes molt arrelats, que un d'ells per exemple és el calendari, com ara comentava. Crec que és molt important el tenir un calendari atractiu per la colla i molt conegut per la colla, saber ben bé la colla a on comença la temporada, on comences a apretar i on al final t'estabilitzes per continuar podent fer coses. No? Aquesta és una. Després, particularment cada colla ha de trobar les seves. Això és evident. Nosaltres, tenint les conseqüències de ser una colla de Barcelona, doncs tenim la implicació de que tenim molt clar que hem d'anar a fer unes vacances a l'estiu, tenim molt clar que això ja és més de la nostra colla, de tenir uns caps de setmana de descans. Sabem que per moure molta massa social a moltes actuacions hi ha molta gent diferent a la colla, però moltes són famílies, tothom té una vida social, o quasi tothom té una vida social externa als castells, i això implica no haver d'estar cada cap de setmana involucrat en castells. Per tant, sempre hem tingut molt clar que cada mes hem de descansar un cap de setmana, que tenim les vacances a l'estiu, o fer-te, per exemple, una altra de les coses del calendari que nosaltres dèiem és ens hem de fer molt forts a casa. O sigui, hem de tenir diades molt claus al nostre barri que ens haguem de fer forts per poder fer les grans actuacions a casa també. No podem anar només, hi havia molts anys, i això és més en els últims anys, hi havia molts anys on només anàvem a fer castells importants a Vilafranca, a Terrassa, i en canvi ens quedàvem una mica pobres a casa i vam decidir que realment les actuacions a casa també havien de ser importants i des de fa 3-4 anys estem treballant per tenir un calendari on actuacions fortes també siguin a casa. Per què? Perquè és molt més fàcil que el casteller ocasional aquest que et ve et vingui al costat de casa i que no et vingui a 20 quilòmetres de casa. O sigui, un casteller si està pel barri un diumenge i ha de sortir de casa durant una hora per venir a l'actuació et vindrà. Si ha d'agafar un autocar, en desplaçar-se, perdre al final 3, 4 o 5 hores per fer una actuació, no et vindrà. Per tant, les actuacions fortes també fer-les a prop de casa o si pot ser inclús dins del barri. A més d'això, vam voler créixer també en tots els àmbits, no només en la part que a vegades és més senzilla, la part de gent jove, que és fàcil atreure'ls i tot, sinó intentar créixer en moltes franges d'edat. Perquè la gent jove t'aporta una frescura a la colla, t'aporta un dinamisme, però no t'aporta certes coses que t'aporten pares de família, gent ja amb molta més estabilitat, que et dona molt més futur, i depenent del nivell en el que estàs, aquesta gent és molt important per tenir unes bases sòlides per fer les soques, etc. Després vam voler també, a nivell de mantenir aquella massa social, si l'aconseguies, com la mantens. Llavors, una de les claus també és implicar molta gent de la colla. En fer molt petites feines. O sigui, nosaltres a l'última candidatura que vam presentar, em sembla que hi havia més de 70 persones apuntades a aquella candidatura, perquè havíem repartit tantes petites feines que el que això feia és que ningú es cremés molt en algun aspecte i tothom participés en algun, i sentís una mica d'implicació en allò que feien i volguem demostrar després que la seva implicació mereixia la pena, s'hi esforçaven molt més a l'hora de fer, no? I obtenien molts millors resultats. I una altra de les coses a nivell social que vam fer va ser sobretot obrir una mica la ment. A vegades les colles patim molt del que hem fet, de com hem actuat en molts anys. Jo crec que hi ha d'haver una base molt sòlida, com he comentat, que es va forjant, però sí que hem d'estar molt oberts a noves idees. La gent que entra nova sempre t'aportarà idees, sobretot a nivell social, de com fer les coses, de què podem fer, i això crec que és important que escoltem, perquè a vegades si no tendim molt a fer sempre el mateix. Què fem per la diada? Ja no parlo dels castells, sinó de què fas per captar gent per la diada, què fas. Hi ha hagut en els últims anys moltes idees, molta gent nova,
Nosaltres una de les característiques que tenim és que la Junta, per exemple, és oberta, o sigui, pot venir tothom que vulgui, pot venir a la Junta i pot opinar, no té vot, però sí que té veu. Llavors això, que la gent entra a la colla i li pots donar la teva opinió, pots expressar què et sents, com ho muntaries, com ho organitzaries, donar veu a aquesta gent nova, que encara a vegades són idees esbojarrades, però les idees esbojarrades a vegades tenen molt bons fruits. I després, per la part més tècnica, jo crec que per al nivell de creixement tècnic sí que és important, i això ja ho sabeu, el compromís de la gent de tronc. Nosaltres, per exemple, el que hem notat en els últims 3 anys o així és molta més implicació de la gent de tronc, abans ho parlàvem, no? A dia d'avui, si vols estar a primera línia per pujar als castells en una colla mitjaneta, ja no et pots saltar ni un assaig. Nosaltres, com moltes colles, tendíem de fa anys d'aquell casteller que et venia els divendres i a sobre és el que t'arribava tard, i després és el que ho feia tot. Això crec que amb les dinàmiques d'assaig que s'han agafat a dia d'avui això s'ha acabat, la gent ja necessita un compromís extra i tothom que puja als màxims castells ha de tenir aquest nivell de compromís, o si no pot fer moltes altres coses a la colla, però sí que a nivell tècnic de tronc no faria. I quan a nivell de que comences a créixer com a colla, això traspasses del nivell de tronc a nivell de folres i a nivell de soques. Les primeres línies de soques s'han de cuidar molt. Crec que és fonamental poder fer aquestes proves en tots els assajos, tant assajos de dimarts com de divendres. No els hem de posar que aquest és l'assaig de soques o que és el de divendres, no. Durant cada assaig de dimarts així impliques a tota aquesta gent i els dones la importància que té. Siguem pocs a l'assaig, però una petita soca, la gent ha de participar. Quan ve l'assaig ha de participar, no ha de aixecar mans durant tota l'estona. Això és una de les coses que ens hem de donar compte. Després, a nivell tècnic, sobretot, jo com a mínim a la nostra tècnica el que ens hem basat molt és a posar molta intensitat a l'assaig, i això ho aconseguim amb una planificació prèvia molt important. Ja no anem a l'assaig improvisant allà amb què fem, sinó que ve tot preparat. I això comporta que tens amb la planificació t'entren moltes més proves d'assaig, per tant tens molta més gamma per assajar, tens molta més gent que pot pujar, tens molta més capacitat de repetir molts més castells. On abans feies 10 proves, ara te n'entren 15, i això són 5 proves que guanyes per assaig, que al final, quan acabes la temporada en 7 mesos, són moltes proves més que has fet d'una temporada a l'altra. I aquesta intensitat de l'assaig et provoca també el fet d'anar una mica més enllà dels assajos. Com més gent ets, més implicació tens de la gent que ve d'assaig, pots anar un pas més, ja pots fer els castells que abans els feies fins a dosos, ara els pots fer fins a Collsador, els que feies fins a Collsador els pots fer fins a Enxaneta. En els últims anys, a la nostra colla, crec que pràcticament molt poca gent ha debutat anant a plaça, sinó que abans han debutat a l'assaig fent el castell sencer, les Torres de Set, per exemple, és un clar exemple, no? De fer del que abans era la Torre de Set, ara el passa sencera a cada assaig i per ningú és una feta extraordinari, no? Sinó que ja comença a ser una rutina i la gent que ha de debutar al 2 debuta a l'assaig, amb el qual això et treu una pressió després a la plaça molt important. I per últim, amb els anys, el que sí que hem notat també, que a mesura que et vas fent gran tens un planter. Abans el Raimon parlava de gent que et torna a la colla, i és veritat, gent que passa per la colla, que hi ha una temporada que no ve, després torna a venir, però també hi ha una cosa molt important, que és que a mesura que vas creixent tens una cantera de gent que ve de dalt, que això es comença a notar, no? Quan portes 20 anys, els nens que van començar amb 5 ja en tenen 25, que el nen que feia Collsador ara pot fer a terç i té una experiència que una persona que no té aquesta experiència, que ve de fora, no la té. Llavors, a mesura que et vas nodrint, tens aquelles peces clau en tots els pisos que han sigut aixecadors, han sigut enxanetes, que tenen aquesta experiència que, en el fons, és molt benvinguda després a l'hora de portar castells a plaça, d'afrontar pressions a la plaça o d'afrontar els neguits que et comporta a l'hora d'assajar castells. Bona tarda, jo soc en Sergi, dels Marrecs, una colla de menys nivell que les que han vingut a parlar fins ara, però som poder més similars a Xics de Granollers. Quan en Sergi em va comentar de venir a fer la xerrada aquí, de fer un pas endavant del que anava,
vam estar parlant amb tècnica i amb junta també, ostres, anem de ponents a una xerrada i ja és que comencem a fer-nos grans, no? I això, sí, bueno, aquesta gent ja tenen el cul pelat, nosaltres no. Però bueno, és un fet indicatiu i ens va fer pensar també en els anys enrere de quan vam començar a posar-nos. Jo ja fa 4 anys que soc cap de colla, junt amb tot l'equip tècnic som 3 o 4 que han sigut els 4 anys i la junta sí que ens ha acompanyat sempre durant aquests 4 anys. En Pidu, que avui no hi és, que és el president de la nostra colla, ens vam assentar abans de posar-nos-hi. Nosaltres, abans de que el 2010, el nostre castell màxim era la Torre de Set, i quan ens hi vam posar aquell estiu vam estar parlant de posar-nos-hi i parlant sèriament de moltes coses, no? Molts factors que han sortit aquí com si fos normal, però que en colles del nostre nivell pues, has de pensar i has de trobar-ho i bueno, ens hi vam posar. El més important, penso, a nivell de marrecs que ens ha anat és anar molt agafats de les mans, tant amb la junta com amb la tècnica, amb tots els problemes que et pots trobar en una colla de la nostra categoria, que a vegades un problema pot suposar la pèrdua de 3 famílies i això ja és moltíssim. Llavors això és el primer pas. Penso que colles del nostre nivell que tant junta com tècnica vagin agafat de les mans és el tot. Llavors, a nivell de junta sí que vam mirar-ho de reestructurar d'una manera en què hi haguessin moltes comissions per no sobrecarregar tot el pes als mateixos. Al ser una colla que mou 100, 150, 200 a les màximes places no vol dir que el dimarts ets 70 assaigs i llavors dels 70, 30 sumes la junta i la tècnica. Llavors aquests 15 que estan a junta no són els 15 que s'ho han de menjar-ho tot, sinó que han de tenir bastantes comissions. Llavors, a nivell d'estructuració de junta, l'important va ser també aconseguir una comissió de pidolaires, en diem així a tots aquells que es mouen les subvencions, en què busca actuacions cobrant, en què busca actuacions que has d'anar a fer aquell pilar 4, aquell castell de 6, però que cobres aquells 1.200, 1.500 euros que dona gust. Llavors hi va haver-hi, nosaltres, a diferència d'aquí, que teniu el bar que mou tot el d'això, que fa cohesió social, tenim el nostre bar com a lloc d'intendència després d'assaigs, cada divendres està obert i durant les actuacions, després d'actuació que fem a casa i anem a fer, sobretot a Salt, que anem a fer la festa major, el tenim obert i això també econòmicament aporta moltíssim i socialment també perquè els assajos, quan acabem a les 11, quarts de 12, doncs la gent s'hi està fins a la 1, quarts de 2 i això la gent li agrada. Després fer la cerveseta i comentar els castells i això agrada. També vam crear la comissió de nouvinguts, abans de posar-nos-hi vam anar a assaig de Sants. Sants ens va explicar que tenien 2 paios en allà, que tothom que entrava per la porta i estaven pendent d'aquesta gent i... És així o no? Estaven pendents, llavors nosaltres ens vam fixar molt que, ostres, que és important que quan una persona ve nova a l'assaig, ostres, que aquella persona no se senti desorientada, que sàpiga, si no sap comptar els castells els expliquem, però que hi hagi 2 persones almenys que sempre indiqui qualsevol cosa, no? Qualsevol dubte, que se senti a gust aquella persona, perquè si no està a gust és molt fàcil que no torni. El més difícil és que torni, no? I això és important. Llavors també el fet de tenir el nou local aquest, on ens estem ara, que just vam estrenar junta tècnica i local nou, i hem posat una ludoteca on la canalla, capot, els més petits estan allà en aquesta ludoteca, és un espai tancat on poden cridar el que vulguin, tanquem la porta i els nens de 0 a 3-4 anys estan allà i els més grans, si el dimarts tenen que fer deures, també els posem allà i amb la qual cosa ja no ens hem de preocupar del soroll que pugui perjudicar l'assaig general de dimarts o de divendres. Llavors, lligat també amb la Junta i a nivell social, la col·laboració amb les associacions del poble ens ha anat molt bé, a nivell d'engrandir també i relacionar-se amb altres associacions, ja siguin els timbalers o ja siguin els geganters, no? Però a Salt no és aquest cas. Però bueno, després hi ha altres associacions que sí que ens hi han portat molt bé i que ens han fet que ha sigut un aliment retroactiu, no? Ells els hi ha anat bé quan ens han necessitat i nosaltres ens ha anat bé quan els hem necessitat en ells. I sobretot el que dic ara d'anar a assajos d'altres colles ens ha fet grans, però sobretot el col·laborar. Nosaltres som de Girona, som molt al nord i aquí de seguida són molta gent, però allà
el que ens ha anat molt i molt bé és col·laborar amb les colles del voltant. Han aparegut els Bailets de l'Empordà, han aparegut els Esparxats de l'Estany, han aparegut els Maduixots de l'Almaresme, hi ha els Xerrics, hi ha la colla Castellera de Figueres i són 5 colles, conjuntament amb els Xuriguers, com deien abans en Raimon, que amb les universitats també ens ha anat molt bé. Doncs aquest vincle que s'ha fet amb aquestes altres colles ens dona que a diades puntuals com la Festa Major de Sal o Plaça del Vi no hagis de patir per si tens pinya o no tens pinya, aquelles coses 5 persones. El que sí que vol dir és anar als seus assajos també, o sigui, tot el que ve ha de retornar, perquè si no retorna passarà una vegada i prou. Llavors sí que té molta feina retornar als assajos, però sí que al nivell que arribes abans de Festa Major de Sal, al juliol, quan totes les colles estan de vacances i et planteges l'assaig de Festa Major i ets més de 200 persones a assaig. Llavors, la feina és de tècnica, de muntar-ho tot, però és agraït poder-te trobar un assaig d'aquestes característiques. A nivell també lligat a les activitats socials, són les colònies, tant de colla com de canalla, ens van molt bé per aportar, i activitats de recaptació de socis a nivell de quan vam entrar també es va fer la quota de soci, són coses que hi ha colles que tenen i colles que no. El primer any lliguem la quota de soci amb la camisa, si tu ets soci et regalem la camisa amb la quota de soci del primer any i el segon any ja ets soci, ja tens la camisa i ets soci i et van lligant la quota. Això què vol dir? Que a principi d'any tu entres a la temporada amb uns ingressos de 3.000-4.000 euros i et permet fer uns desplaçaments que abans no podies perquè començaves a zero. Llavors això també ens ha anat molt bé. Llavors a nivell tècnic no hi ha gaire diferència, ens hem emmirallat molt, hem anat molt a assajos de Gràcia, assajos de Sants, a nivell de tecnificar molt la gent de tronc, que no ens falti, que no, a nivell de compromís, constància en els assajos, i sobretot l'hora de plegar. Abans teníem molt clar que l'assaig era de 9 a 11 els divendres i no passava res i a les 11 s'havia d'acabar. Ara, si els assajos s'allarguen fins a 11:45 no passa absolutament res. Els assajos van lligats com la tècnica munta els assajos amb una pissarra i quan s'acaba l'última prova s'acaba l'últim assaig. Si la gent ha vingut tard i comencem tard, acabarem tard. I això és una mica l'aspecte tècnic. Llavors, també ens ha anat molt bé, com havia deixat, tant els tallers d'escoles com a casals, a nivell de funcionament de canalla, que tenim una canalla enorme, però que aquest creixement, que abans eren 4 o 5 canalles, que ens havia arribat a passar, que en una actuació et plantejaves en allà i arribaves i l'enxaneta s'havia posat malalta i no podies posar 3 dies enxanetes i alguna vegada havíem hagut de trucar que no hi podíem anar, que no teníem enxaneta, érem 4 canalles, llavors clar, tampoc és això, no? Llavors ara tema de tallers escolars i temes de tallers de casals i tot, doncs tenim una canalla que l'altre dia els apuntàvem i són 30-40 canalles amb les respectives famílies. Això vol dir que comentava en Pau que és molt important que hi hagi jovent, però les famílies et donen un volum social també a la colla molt important. I sobretot això, a colles del nostre nivell, els castells que ens venen nous ara, a tots els nivells, les colles grans ja hi han passat i què millor que demanar consells a Raimon, en Pau, són les colles més properes, Minyons també hi anem bastant, amb Saballut, són colles que no fa tants anys que estàvem treballant, ells estaven treballant als castells de 8, nosaltres a 7, ara nosaltres estem a 8 i ells estan a 9, però ells són els millors mestres a qui podem escoltar i a qui podem preguntar per el nivell que hem arribat. Moltes gràcies a tots. Doncs res, un cop aquí aquestes explicacions per cada colla i per cada representant, obrim el torn obert de paraules, per preguntes, per una mica de debat i això, si voleu en algun ponent en particular o en general, ho especifiqueu. Vale? Sí, algú. A pulmó. A pulmó. Serà un... Hola, en Xavier. Voldria preguntar una cosa. Tots vosaltres que heu exposat aquí el vostre creixement, veig que
no és una cosa explosiva, sinó que és una feina molt de mica en mica. Tu, Jordi, has parlat de que volies garantir un nivell mínim, que no pas arribar a un màxim, i tu, Pau, has dit que primer era créixer socialment per poder afrontar el castell. També tu has parlat de que és important l'assaig ordinari, o sigui, que la constància i que tothom digués a tots els assajos. Doncs la pregunta que us voldria fer és: fins a quin punt creieu que el gran castell et fa créixer, o és aquesta feina de més constància? Suposo que van relacionades, perquè una sense l'altra segurament no hi podria ser. Però m'agradaria que m'ho valoréssiu. O sigui, com veieu una part respecte a l'altra? Bé, jo aquí sí que crec que, a part del que dius, que és obvi, no? Que està relacionat. En el nostre cas, per exemple, sent que no som zona tradicional, es nota molt amb el que jo deia de la mentalitat, no? Nosaltres el primer any que vam encarar el Castell de Nou al concurs de fa ara 2 anys, i vam arribar bé d'assaig però faltats de mentalitat, perquè el nivell mínim que diuen doncs no era prou sòlid, no? Jo crec que és molt important, sobretot a nivell mental, no? Que el nivell que tens assolit, aquest nivell que tens dels assajos de dimarts, no? Nosaltres hem sabut que el 2 de 8 en folre el nostre castell mínim, vale? Vull dir, enguany n'hem fet 16, crec, doncs, quan el dimarts posem dosos, punt. O sigui, és el castell mínim, o el 3 de 8 és el teu castell mínim quan el dimarts fas el 3 de 7 net i li pots posar 15 sobradament i de tant en tant dosos, no? I 15 al 4 de 8, per dir alguna cosa, no? 15 al 4 de 8 més 15 dosos al 3 de 8 i una torre de 8 fins a 15, això seria el nivell de dimarts d'una colla que vol fer el 2 de 8 5, 6, 7 vegades l'any, no? A partir d'aquí, si vols que sigui el teu castell punta, et donarà un premi, jo crec, de tant en tant, que està bé, però sobretot jo crec que s'ha de cuidar aquest nivell base per tenir la mentalitat de poder anar a fer el punta, no? Si no vas al punta una mica sense xarxa, arribes al plaça i dius hosti, ara si caiem, què, no? Imagina't, bueno, ja es veu, es donen molts casos de colles que han fet mateix, no sé, no per parlar de ningú, però que vas amb poca base, l'any passat capgrossos, 3 de 9 carregats, 7 de 7 a darrere, no? Ostres, dius, no pot ser, 3 de 9 has de... Vol dir que no ho tens ben treballat, no, la saps? I el punt aquest de la mentalitat. Sí, bastant d'acord amb el que ha dit ell. Ja ho he dit, nosaltres veníem d'una situació una mica peculiar i molt pròpia i molt interna, no sé si és extrapolable. Jo crec que el Castell Gran et porta gent, això està clar. O sigui, després del primer 3 de 9, després de no sé quants anys, arribes a l'assaig i veus 10 cares i dius, ostres, aquests són gent nova. Fas el 5 de 9 i el següent assaig, al mes d'octubre, que dius 10, 20, 25 cares noves. És evident que el Castell Gran, l'èxit, és evident que l'èxit t'acaba portant gent. El problema és que a nosaltres la busca d'aquest èxit amb un procés potser no del tot idoni ens estava condicionant molt perquè ens feia caure. I aquesta caiguda no només aconseguia que no vingués gent, sinó que en marxés. I això era un problema molt gran per nosaltres. Per tant, vam haver de posar èmfasi en l'altre, no? Que deia abans, en el procés. De fet, la tècnica que comencem nosaltres fracassem. O sigui, la primera gran diada és fracàs. Anem a Sant Magí, caiem de 4 de 9 i a més s'ajunten que la colla rival fa el Castell de 9, el qual era fracàs. Però va ser l'input que necessitàvem de veure que potser estàvem fent alguna cosa bé. Perquè lluny de la colla d'arrogar-se, d'entrar en aquell autoflagel·lació que portàvem d'altres anys, de oh, ja hi tornem a ser, tan bé que assagem, era allò de no, però seguim, anem-hi. De fet, el més important aquell dia, i el que ens havíem venut molt com a colla, ens havíem exigit com a colla, era ser prou gent aquell dia per poder-nos plantejar el 4 de 9 en solitari a plaça. Evidentment, quan el 4 de 9 cau, en això ni penses. Però sí que ja havíem tingut una idea de dir, no, si som prous, i si som capaços d'aconseguir això, i de seguir treballant, acabarem fent els castells. Llavors, per això vam haver de posar tant d'èmfasis en el treball. En aquesta primera etapa va ser així, i la fe en el que estàvem fent i en aquesta metodologia de treball, també en la dinàmica d'assaig, com ha dit abans el Pau, havíem passat de fer 12 proves, 13 proves, o sigui,
ens autonomenàvem una colla que millor assajàvem i crèiem més de 13 proves en un assaig és impossible. Doncs en vam començar a fer 16, 18, crec que un any el Carles aquí ho dirà, aquest any en algun assaig n'hem arribat a fer 21. Ostres, hi ha molta dinàmica de treball. La gent veu aquest canvi i creu que es pot arribar a aconseguir alguna cosa, tot i que el primer gran examen sigui fracàs. No? Un cop passat això, a la que comences a descarregar 3 de 9, a la que comences a descarregar 4 de 9, a la que et comences a sentir segur amb el teu potencial, a la que comences, el que deia ell, a la que comences a dir, ostres, el nostre nivell mínim ha pujat molt, ara anem a mirar amunt. Llavors sí, llavors quan assoleixes aquell èxit, quan assoleixes aquell castell, és molt important perquè, primer, retroalimenta la convicció del que estàs fent, però a més, és entrada de gent. I, o sigui, una mica nosaltres hem hagut de buscar l'equilibri entre les dues coses. Com bé diu, els castells punta troben a molta gent, però si no tens la base sòlida de després, tot el que és explosiu acaba caient. No? En canvi, si tu vas construint, pots caure en algun moment, però ja tens una base construïda, per tant pots tornar a escalar. No? Si comences la temporada fixant l'objectiu en el que tu vols acabar fent la temporada, et trobaràs que t'estàs saltant molts passos pel mig. Llavors és tornar a començar, i ara això és així, no? El fet de tornar a començar, ara pararem tots a l'estiu i tornarem a començar assajant castells de 5 nets, castells de 6 nets, castells de 7 nets, i anar progressivament. Si tu et poses al principi de temporada, doncs vaig a fer el 3 de 9, no. O sigui, jo crec que la tècnica ha de tenir els seus objectius que volen fer fins a la temporada, però tots els passos intermitjos també han d'estar molt clars. Llavors, tu no pots posar-li mai a la colla l'últim objectiu com a final, perquè si no és el que pot ser que no arribis perfectament i tot sembla un fracàs al final. No? Quan pots haver fet al final, no pots haver arribat a aquest pas, pots haver arribat a l'anterior i pot ser un èxit brutal. Per tant, sempre crida gent, porta gent, però sempre en el moment determinat. Crec que sempre has d'anunciar el castell o sempre has de fer la crida de gent per anar a buscar un castell quan tu tens tota la base sòlida de sota, consolidada i preparada per fer-la. No? Perquè si no, vindrà molta gent, no ho farà, serà un fracàs, tota aquella gent la perdràs. Si realment tu ho fas a poc a poc i al moment en què tu proposes, crides a gent, no ho aconsegueixes, però la base sòlida l'has consolidat, doncs aquesta gent tornarà. Si és només pel fet puntual, i crec que hi ha molts exemples dels anys finals dels anys 90, amb colles que van fer la seva explosió màxima, com Castellers de Terrassa. Els d'Arreu són molt bon exemple, crec jo. Van arribar a fer una punta, una explosió brutal, van convocar molta gent, van arrossegar molta gent, i quan ja no van tenir aquell èxit, allò va caure en picat. En canvi, que ara mateix s'han tornat a refer i estan fent al revés, no? Consolidant molt bases sòlides i en canvi això els està portant a consolidar-se en aquest moment. No hi ha gaire res més a afegir, no d'això. Com ells, i suposo que com totes les coses que ens hi trobem a nivell de tècnica, tu dius, ostres, seria molt maco que parlo de Marrecs, a Plaça Albí fent un 5 de 8, però bueno, estàvem al juliol i dèiem el 5 de 8 al igual que el farem, saps? O sigui que teníem molt clar que havíem de treballar molt a assaig, havíem posat apunxadors ja al juliol, que això està bé, tu has de tenir a nivell tècnic les línies, com suposo que tots tenen aquí, molt marcades, no? Hi ha castells com el SIC, no? Que necessita molt d'un 3 de 8 ferm, doncs treballes a principi de temporada un 3 de 8 ferm. Tampoc no és molt exemple perquè el primer 3 de 8 que vam fer va caure. Però bueno, és igual, la colla va dir, hòstia, ens ha caigut, però quina tonteria més gran, saps? I al cap d'un mes i mig, 2, ja tornàvem a tenir el 3 de 8. Treballar i sobretot no plantejar-te el castell límit, sinó, com molt ben han dit ells, la base social, la base sòlida i l'assaig rere assaig que et dona el potencial per arribar allà on vols arribar. O sigui, ningú, igual com ara Xips ho esteu trobant, ningú al principi de temporada podés plantejar el 5 de 8. Però es va assajant, i si arriba i el fas, i si no, és feina feta per l'any següent. No pots plantejar-te una temporada de límit, sinó una temporada de treball. I ja arribarà el castell que hagi d'arribar. I disfrutar del que s'està fent. Tampoc no es pot anar assajant castells més alts i no disfrutar els que estàs fent, perquè penso que si no t'estàs perdent coses pel camí que fa al final que t'angoixi i que tampoc disfrutis del que estàs fent. Joder, que 3 de 8, 4 de 8, Torre de 8 són castells que a nosaltres ens acosten moltíssim. Disfrutem-los també, si arriba al 5 de 8,
bé, el regalo de final de la cirereta, i si no arriba, doncs és molta feina feta per de cara a l'any que ve afrontar-lo, i si pots abans de vacances fer-lo, i si no, no ens podem ofuscar amb aquests castells nosaltres. Són castells molt alts, que necessiten molta gent, molt tècnics, i que necessiten molta constància, assaig, i ja arribaran. Disfrutem de les que estem fent ara, i si arriben bé, i si no, doncs a treballar amb treball fet per l'any següent. Teniu el vostre cap de colla, també l'he de preguntar. Enseny. Hola, bon vespre, soc en Faust dels Xics. Preguntar-vos com es pot arribar a motivar la pinya, heu parlat molt de la tècnica, el compromís de la gent de tronc, els dimarts, els divendres, com no, la canalla, que també són molt importants, però la massa social que ocupa la gran part del castell, que és la pinya, com es pot motivar el 5è, 6è, 7è cordó i tots els cordons que hi hagi amb els grans castells que feu i poder arribar a fer els màxims castells en solitari, sense la col·laboració indispensable de les colles que us acompanyen a les diades. Personalment crec que és les colles castelleres, independentment del nivell que tinguin, de 6 a 7, de 8 o de 9, haurien de tendir a arribar, no? Poder fer els teus màxims castells en solitari, independentment del nivell tècnic que tinguis. Fem al revés ara, millor, si no és que està tot dit. Llavors no... És una bona pregunta perquè costa molt que la gent es motivi a nivell de pinya, aquest 6è cordó, que això, ells poder a nivell de treballar tants de folres i tantes soques fa que hi hagi un treball de molta més gent i que la gent se senti molt important en tots els nivells, ja sigui el 7è cordó, perquè poder té peu aquell 7è cordó o li passen per sobre ja se sent important. Nosaltres, com a colla mitjana i modesta, vam començar fent un treball molt important, primer de formació. Passàvem PowerPoints als assajos, a nivell de formació, i donant la importància de tots i cada un dels cordons, fins i tot de les falques, de que estiguin els castells ben lligats, de que estiguin els castells... Tots i cada un té un paper molt important, i aquesta persona ho ha de saber. I la millor manera de saber-ho és parlar-hi, i es parla amb un gran equip de pinyes que pugui parlar, que pugui arribar a transmetre la importància i sobretot que, el primer tot, que quan facis una pinya es vegin apuntats, perquè si aquell 7è cordó no està apuntat, llavors ell no se sent important. Llavors, a nivell de pinya sí que és important que comptis, que els de davant comptin amb ells, i la millor manera és les pinyes s'escriuen, no? Pues que es cantin o cantar-los o que es vegin escrits, això primera. I segona, fem molta pedagogia. A nivell d'allà a Girona estem molt amunt, costa molt, ve gent de les barres d'ensaire, ve gent que no ha fet mai castells i s'ha d'explicar molt bé, gent que no sap comptar castells i s'ha d'explicar molt bé, s'ha de sentir important. El nivell aquest del que comentava abans del nouvinguts, que són aquests els que parlen amb aquesta gent i que els fa sentir important, i en aquells assajos que sou menys, que hi hagi una mica de rotació, el del 7è cordó que passi cap a davant i el del primer que passi una mica enrere, que ningú se senti que el seu lloc és seu. Hi ha castells límit que sí que tothom té el seu lloc, però que no hi posem noms a cada un dels llocs, saps? Sinó en els límits sí que toca, però en els altres, els que fa rodatge, que rodin tots els nivells. Bé, crec que perquè la gent se senti important és primordial que participin, no? I no participes, el que deia abans, no només aixecant els braços, que això et cansa. Per tant, has de buscar solucions, depenent del nivell tècnic de cadascú de la colla, has de buscar solucions. Com bé deia, nosaltres ara ens trobem amb una facilitat relativa, no? Però de que la gent que ve se sent trepitjada, no? Ara, jo, per exemple, ara aquest any que hem començat a fer folres manilles, és el primer any que quan acaba l'assaig et poses a la porta i tothom surt amb la llengua fora. Abans passava amb potser 3/4 parts o la meitat de la colla, no? Ara ja tothom surt, perquè és que l'últim que està apretant al final de la soca acaba rebentat també, no? I has de fer sentir important, però cada nivell depèn. Nosaltres fa anys ens va anar molt bé buscar castells que van 3 per sota, que participa molt la gent de pinya i se sent important. Fent els primers tastets de folre no eren prou gent, anem a fer mitjos folres contra la paret, no? Perquè la gent participi i que aquestes proves no caiguin mai de l'assaig. Si cauen aquestes proves de l'assaig i es dediques només a fer proves netes, al final aquesta gent l'únic que fa al final és aixecar els braços. Per tant, no participen, no se sent important, no
no veu quin rol pot adquirir dins de la colla, quina és la seva importància. Si sempre ve a l'assaig i com a mínim fa 1, 2, 3 proves, és primordial. Jo veig moltes colles de set en molts moments que pequen de no fer proves de pinya a l'assaig. Segur que tenen uns troncs perfectes, però després de pinya es nota que, hòstia, hi ha desajustos, hi ha coses que l'únic que es fan és... Veus que el que no s'ha fet és assajar justament aquest tros de castell, per molt, encara que no col·loquis en un castell de 8 als quins, només fins a quarts, ja hi ha prou pes com perquè la gent comenci a notar quina és la posició que ha d'agafar o la que no. Llavors has de buscar la participació de tots. Sí, bastant en la línia del que hem anat comentant. Jo crec que el més important és que la gent s'ho passi bé. La gent ha de disfrutar. També s'ha de sentir important, però si t'ho estàs passant bé, tampoc necessites tant sentir-te important. T'ho estàs passant bé. Llavors, a incrementar el ritme d'assaig, com deia abans, si tu fas 20 proves en un assaig, pots fer 7 o 8 pinyes. Si fas 8 pinyes, hi ha molt de treball a nivell de pinya. Llavors, la gent sap que té un paper important perquè sí, hi ha un parell de proves de tronc, però pinya, i una prova de tronc, però hi torna a haver pinya. Per tant, i llavors, també hi ha el tema que us deia abans, com que treballes per sobre de... Bueno, ara és més complicat, però quan vam començar, com que treballaves per sobre del nivell, doncs, potser una colla que no havíem fet el 3 de 9, assajaves el 2 de 9, o assajaves el 4 de 9 amb l'agulla. Ja només aquest fet que estan dient aquests bojos ara, anem a provar alguna nou, aquesta curiositat ja et manté en tensió. Estiguis al primer cordó o estiguis al 8è. I després hi ha temes comunicatius que intentes també generar el bon rotllisme aquest que et faci passar-t'ho bé i al mateix temps sentir-te important. Jo quan portava l'assaig feia moltes referències a gent de pinya, inclús bronques, Manel, calla ja, o Pep, acotxa el cap. Però era, estem fent el castell, aquest tio m'està mirant a mi en lloc de mirar dalt. Hòstia, potser sí que estic fent alguna cosa, no? Fins al punt que al cap d'unes setmanes et venia gent que porto 2 setmanes parlant i encara no m'has fotut cap bronca. No? La gent com necessitada de... Fixa't en mi perquè m'estic portant malament, entre cometes, no? Però és allò que diu, no només està mirant el terç o el quart, també ens està mirant els de sota. I llavors, petits jocs, que potser surten molts cops involuntàriament, però que veus que tenen la seva incidència, sobretot amb la gent de pinya. Jo, com us he dit abans, no anunciava mai els castells, però molts cops el meu missatge era: bé, sabeu el que hem assajat, sabeu els castells que portem provant, ja veurem què fem, m'agradaria anar fort, però evidentment depèn de vosaltres. Quan arribi a plaça, us miraré els ulls i segons el que em transmeti la vostra mirada farem. Evidentment sabien que no ho deia pel tronc. Si no tens el tronc assajat i preparat, difícilment el portaràs a plaça per molt que em mirin amb cara de lleó. Però llavors arribava a plaça i per davant meu passaven 20 o 30 tios de pinya d'aquests de cordons. Mira'm, mira'm. Llavors, doncs, és allò de... feien el seu paper, jugaven el seu paper. I és maneres d'anar implicant a la gent, fer-lo sentir, però sobretot és que s'ho passin bé. O sigui, que hi hagi un ambient de comoditat a la colla, i en això, com dèiem abans, també juguen molt els resultats, evidentment. És molt més fàcil gestionar una colla que funciona que no pas una que, pel que sigui, inclús... Nosaltres algun cop amb la tècnica ho havíem parlat. Nosaltres hem fet el mateix treball, la dinàmica de treball ha sigut exactament la mateixa, i si aquell dia que se'ns va torçar la regla, en lloc d'aguantar-la cau, les sensacions serien absolutament diferents. I tots els esforços són els mateixos. Bueno, és intentar, sobretot, mantenir el col·lectiu tensionat. I hi ha una idea que ens hem repetit molt, les tècniques, i que crec que és molt important al món dels castells. La pinya és el 80-90% de la colla. És a qui li has de dedicar l'atenció. Vull dir, el tronc és un 10 i la canalla un 5 i el gruix és la pinya. És on has d'incidir perquè és la part més nombrosa i a la que has de... Sempre parlem de l'ego del tronc. La pinya té el seu ego també. I si puges al folre en tenen més. I els de manilles en tenen molt més. Doncs no t'has de dedicar només a gestionar troncs, has d'estar molt atent també al col·lectiu de pinya. I jo crec que és una de les feines importants i que potser a vegades se'ns oblida. No, la pregunta és bona i jo encara tinc curiositat de
com es diverteix el 15è cordó d'un 5 de 9, que bueno, aquests el fan en solitari, perquè és que... Dius, mare de Déu. A nosaltres aquest diumenge, el dissabte passat, que estàvem a Tarragona, 7 o 8 de la meva colla es van apropar al puesto 5 de 8 i a l'arribar va dir que no se'm fotren, vull dir, hi ha tanta canya que jo em foto aquí quasi que fas una taca i molesto a la foto, no? Una mica... No, a veure, és que hi ha un punt que jo crec que és diferent. No molesten ja, bueno, és que és igual. Un tio de 1,80 quan ja hi ha l'últim tap allà col·locat és... No, però que a la pinya hi ha una cosa que és molt important, que és el sentiment de pertanyença, no? El col·lectiu, és veritat, és indubtable que quan amb una gran diada, no? Vas a fer un castell i estàs al 9è cordó, lògicament pencaràs menys que si estàs al segon, i s'ha acabat. I que el 80% de la gent que va a un assaig prefereix suar que no suar. És una mica el món al revés, no? Però és, bueno, ja que vinc, a mi que em fotin pencar, no? Jo passo d'estar avorrit. També hi ha gent que no, que diu, no, a mi hi ha molt el rotllo castells, tinc aquí els amics, després fem la birra i aquí estic còmode i estic bé, no? És una mica feina de l'equip de pinyes detectar les voluntats de la gent i igual que moltes vegades ens passa amb els nens, no? Que diem, hòstia, anem a fer aquest castell perquè tal nen que ha assajat molt faci aquest castell, no? Doncs també s'ha de detectar gent que està venint molt il·lusionada i dir, a veure, senyor, si aquest cap de setmana anem a fer un 4 de 8, que no és el castell punta, hosti, fotem un primer vent, un tio que porti 2 mesos a la colla però que té vida. Li fotem a darrere els 2 millors vents que tenim falcant-lo, però no passa res, no? Que el tio debuti, que faci... Sobretot cuidar una mica això. També important les per colles folrades, crec que potser que en la mesura del possible, i sobretot al llarg de l'evolució, que les mans del folre i les crosses del folre, els contraforts del folre, no siguin gent de tronc. Això et fa créixer molt. A la llarga, és veritat que pots tardar una mica més, després és molt més fàcil posar algú de tronc, de crossa i de contrafort, és obvi, és molt més fàcil perquè s'aguanten sols, però a la llarga estàs perdent gent que pot venir il·lusionada, no, a l'assaig. I per últim, bueno, fer moltes pinyes a l'assaig, és que no hi ha més, no? Nosaltres ara estem fent, que és molt per nosaltres, suposo que per altres colles igual és poc, per nosaltres els dimarts fem 2 folres i 3 pinyes, a part de la pinya del Pilar de 6, o sigui, serien 4 pinyes, més una pinya al principi per gent nova, o sigui, fem una pinya de castell de 7 o de 6, a vegades fem castells de 6 sencers al principi de l'assaig, rotllo, hòstia, aquest tio té bona mida de segur, va, fotem un castell de 6 i a veure com s'apanya, no? I les 4 mans que tens allà, bueno, fan un castell de 6, vulguis que no, doncs escolta, aquells han agafat alguna cosa, no? Dius, després aixecarem el 3 de 9, jo estic fent aquí un 3 de 6, això serveix d'alguna cosa? Bueno, doncs sí. No, clar, tot això serveix. Després ve la pinya d'un pilar qualsevol, un pilar de 4, un pilar de 5, la pinya del pilar de 6 i a partir d'aquí, o una torre de 7, en funció també de l'assaig, no? Si estem provant gent o no, la torre de 7 i després venen 3 pinyes i 2 folres, això és un dimarts, i un divendres 2 o 3 folres i 4 pinyes. Una mica, però és que és això, perds proves netes o allargues d'assaig, que això és una de 2, però guanyes que la gent penca, i és el que deia el Pau, no? Hòstia, la gent agraeix sortir... Bueno, vull dir que els que surten amb la llengua fora t'ho agraeixen. No és en plan, que cabrons, quina feinada ens heu fet fer, no, és, hòstia, com han volat, tio, que avui hem sortit d'aquí, que, bueno, que em diré el fisio demà. Però bueno, i és això. Però a mi em segueix, i la pregunta a mi em ronda encara, de què fa el 15è cordó al Catllà de la colla jove de Tarragona, i jo aquí ho dono molt a la pertanyença de colla, l'orgull de ser d'una colla. I això, a la zona no tradicional, es viu menys. A Tarragona soc de la jove, o soc dels xiquets, soc un rotllo diferent, que nosaltres, a veure, a Barcelona ara es comença a donar una mica aquest cas, no? Que hi ha una mica més de rivalitat, però els meus en cap cas diuen, hòstia, soc de Gràcia, i ja veus tu, que millors que som que els altres. No, vull dir, estem aquí, anem de blau i ja està, vull dir que no som tan diferents. No, ja es van gestant aquestes coses, no? Però vull dir... De crear mentalitat castellera. M'agradaria veure si tens exemples concrets o idees de així creem mentalitat castellera. Una pòfima, a veure si té una pòfima. Això ja seria la ròstia. I després pel Pau i pel Sergi heu comentat, tu Pau en l'any 2006 que vau fer un gran canvi d'implicar molta gent amb la direcció de la colla, no? A nivell de junta, implicar molta gent, una candidatura que era uns 70 persones. I tu, Sergi, també has fet molt incís en crear moltes comissions i això. La meva pregunta és, amb el temps, heu valorat positivament això a nivell de responsabilitats? Us han respost les expectatives, si éreu dirigents en aquell cas o ara en el teu, Sergi? Eren les 3 preguntes. És molt complicat perquè
jo he dit al principi, és molt important conèixer la teva colla. Clar, marcar unes pautes generals és molt difícil. Jo sí crec que primer és analitzar molt la mentalitat de la teva colla. O sigui, jo crec que ara la colla jove té un caràcter competitiu que quan vam començar no el teníem. O sigui, llavors havíem d'assegurar molt més. Jo sé que ara la colla es pot permetre segons quines caigudes i mantenir-se activa a nivell competitiu, a nivell d'actitud combativa, sense anar més lluny al concurs, caus de 3 de 9 amb l'agulla i darrere vas al 3 de 10. Santa Tecla, caus de 2 de 9 i darrere fas el 5 de 9. Això fa 6 anys a la colla era impensable. Per tant, el cap de colla actual ha d'actuar d'una manera, partint del coneixement que té de la colla, que el cap de colla de fa X anys era impossible que s'ho plantegés. De fet, molts cops s'ho plantejava i quèiem, per aquesta manca de coneixement. Llavors és analitzar la mentalitat de la meva colla fins on podem arribar. Què em puc permetre? O sigui, hi va haver moments que, per exemple, deia, el Guill Sant Magí van caure, teníem molt clar que havíem de passar una sèrie de sortides sense caure segur. Perquè havíem salvat aquella situació complicada a nivell mental de confiança, però una segona caiguda ja no la salvàvem. Per tant, havies d'anar a assegurar molt, mantenir-te ferm, mantenir la colla sense caure per tornar a apretar. Doncs has d'anar controlant molt. I ja veus que la mateixa colla canvia al llarg dels anys. Doncs cadascú ha d'analitzar la meva colla fins on la puc estirar, fins on puc anar. Després hi ha un altre tema. El cap de colla ha d'estirar la colla fins a un punt. És molt important que el cap de colla aconsegueixi que al final l'acabi estirant. O sigui, jo a la colla soc conegut com aquell que va frenar la colla jove durant... Soc el freno de la jove. Perquè la colla volia més. Però, evidentment, la colla no analitza totes. O sigui, és més, no ho ha d'analitzar, ells han de tirar. I hi ha una sèrie de variables que no les tens. I a les discussions més fortes diuen però no has tirat el castell, i així no s'ho tirat mai. Quants graus de febre tenia l'enxaneta d'aquest castell, el qual no podíem substituir? No, clar, això no ho sé. Llavors, no m'ho pots discutir, perquè jo sí que ho sé. Però ara no pots anar donant aquesta explicació a tota la colla. És importantíssim controlar aquesta mentalitat de colla. I després, arrel del coneixement de la teva colla, jo crec que és molt important, i el Pau també ho ha dit, la composició del calendari. O sigui, jo sé que a nosaltres ens funcionen molt les diades de festa major, tradicionals, en un àmbit de festa major, que ens agrada actuar amb segons quines colles per competir-hi, però que també ens sentim molt còmodes amb segons quines altres amb les quals hi tens bon rotllo. Però en canvi hi haurà unes altres diades en què serà més complicat. I t'has de marcar aquest itinerari, per què? Perquè fer un calendari atractiu i motivador fa que la teva colla es mantingui enxufada, no? O sigui, aquell cap de setmana que dius, no hi aniria, dius, hòstia, però és que és la festa major de tal lloc. O aquest dia tenim un dinar d'amics, però clar, és que actuem amb aquests i amb aquests, no puc fallar. I vas generant això. Però és molt difícil d'extrapolar. Jo crec que és analitzar aquests paràmetres de cada colla i llavors fer-ho. I llavors els al·licients. A mi m'han preguntat moltes vegades per què us vau obsessionar tant amb el 5 de 9 i no vau anar pel 2 de 9, que en teoria és el pas que la majoria de colles fan com posterior al 3. Bé, doncs perquè la nostra colla necessitava fer el 5. I vam haver d'acabar convertint en il·lusió el que durant molts anys va ser una necessitat. I a partir del moment en què ho vam convertir en il·lusió vam aconseguir fer-lo. Però va costar molt arribar fins allí. Llavors, un extraterrestre caigut de fora, per molt hàbil que fos, per molt bon cap de colla que pogués ser, totes aquestes no ho hagués controlat i jo crec que són determinants. Llavors, cada colla tindrà la seva mentalitat, cada colla tindrà les seves necessitats de calendari i sobretot cada colla tindrà les seves obsessions que s'han de convertir en il·lusió. Llavors has de saber la tecla a tocar perquè quan il·lusiones, llavors allò il·lusiona molt. I és un motor molt gran. No sé si t'he contestat massa, però... No, ja m'ha servit. No, jo també et deia que analitzaves molt bé la teva colla quan us vau presentar i tenies clar els defectes o les mancances, no? Així ha sigut a nivell general que m'has comentat. Jo era més si podíem
extrapolar-ho a altres colles, doncs dependència de canalla o dependència de tronc, o poca gent d'assistència, o molt poques sortides al llarg de la temporada. Jo crec que incidir en el com ho fas més que en el què ho fas ha de funcionar a tothom, perquè és quan mantens a la gent i quan no et perjudica tant ni et penalitza tant no aconseguir l'objectiu. No, sí. O sigui, jo tenia gent que em deia, avui han fet els castells superbé, han pujat tots superfins, la canalla super... Bueno, ja es fixaven en una altra cosa, ja no buscaven fer el castell tal o sumar no sé quants punts, no, és, ostres, ho estem fent molt bé. Jo crec que això és pujar al nivell mínim, i ho han comentat gairebé tots, és algo bàsic, perquè és el que et dona la base per anar a fer el salt qualitatiu. I després la gent s'ha de sentir molt bé, i això és en tothom. Quan nosaltres entrem no podíem assajar el 5 perquè no teníem els crios, i no teníem 4 dosos. I ara una mica, com han comentat els marrecs, doncs hem arribat al punt que no només hi ha l'assaig de canalla, sinó que hem hagut de fer una escoleta de canalla els dimecres perquè eren 80 i ja no donàvem a l'abast en tenir. Doncs hem passat de 4 a 80. Hi ha el factor èxit que comentàvem abans, hi ha el factor de que està de moda, no sé què, però també hi ha el factor de que la gent s'hi sent còmoda, que la gent està molt bé i que la gent està a gust i que aquella nena va al col·legi i a mi m'ha vingut pas a dir si jo no vull que faci castells, però la Laura va al col·legi i no paga i que bé m'ho passo el castell, fins ara he anat de colònies allà i no sé què, i ara tota la classe vol fer castells. Mentre aquella nena estigui bé continuarà donant inputs positius. No sé, una mica això. Bé, exemples concrets, sí. Primer, mentalitat a l'assaig. O sigui, a l'assaig hi haurà proves que seran estirades una mica més del que antigament es feia. O sigui, nosaltres tenim una història de que a la mínima que algú es notava una mica d'això, del mateix tronc deien avall, avall. Un moment, els del tronc callats com putes. O sigui, aquí no parla ni Cristo. Per això estic jo baix portant el castell. I si no hi confieu, foto el camp i s'ha acabat. Vull dir que vinc d'un altre, però el que està portant els castells, la gent hi ha de creure. Hi ha de confiar, evidentment ha de segur que en sàpiga de castells, no? Però hi ha proves a l'assaig, que jo que sé, moments de la temporada, que dius, hosti, primer 5 de 7 net de l'any, no? Els has d'enganxar un dia tonto, un dimarts tonto, que no se l'esperen, que... Ai, que... Pam, 5 de 7 net. Pues es movia una mica, Sí, la veritat és que sí. Però bueno, tens les mans per tancar-lo, vull dir que per això curiós, també ja ho hem muntat, no? Llavors, això és mentalitat a l'assaig. Jo no sé què passarà a l'assaig mai. La gent arriba, el nostre primer 7 de 7 net va ser un dimarts, el primer 5 de 7 net un dimarts, el primer 4 de 7 net amb agulla un dimarts. La primera prova de 9 fins a cotxadors, un dimarts. Sempre el dimarts és el dia que a més es dona un premi, jo crec, llavors mentalitat a l'assaig. I després, jo crec confiança en el mètode. És a dir, si tu ho has assajat, ha de poder anar a plaça. I és igual si abans hi ha hagut una caiguda, i això és el que deia ell, no? Exemples concrets, nosaltres després, quan jo vaig ser entrar de cap de colla, va caure un 3 de 8 al Guinardó, que crec que hi éreu, els xics. Bueno, si no hi éreu, després vam fer 4 de 8, doncs va debutar una quinta. El normal és que dius, hòstia, una quinta a debutar ara, que acabem de caure, fica les vaques sagrades... No, van aquests. Mentalitat, per mi és el primer 7 de 8 que vam fer, 2 intents desmuntats de 5 de 8, el 7 de 8 has assajat, es fa amb un drama, canalla, plorar, no sé què, no, hòstia, prou, anem a fer castells, anem a disfrutar de fer castells. Mentalitat és, anem al Vendrell, amb les joves de Valls, tios, va, acabem de fer el 2 de 8 en folre, anem a plantar una mica de cara a les joves de Valls, que segur que ens guanyen, que al final no ens van guanyar, perquè mira, ells van caure de 5 de 8, però que segur que ens guanyen, però home, anem una mica a donar la cara, pum, motivació. Aquest cap de setmana passat nosaltres vam caure del Pilar a Tarragona, havíem pogut fer el 4 amb agulla el dia abans, canviant les 4 quintes i un segon, i una història, perquè estem fatal de gènere, i el 5 de l'endemà van debutar un segon, 2 quarts, 2 quints, el 2 tancat i una cotxador. I algunes mans, suposo. Això és mentalitat, tu ho has assajat i una deia a la torre, hòstia, però és que jo ho feia a descarregar a l'assaig. Jo he descarregat el 5 de 7 net, però a descarregar les dues que ho van fer a la torre. No? Les dues ho havien fet a descarregar. Això vol dir que no estan preparades per fer-ho a carregar? Home, per favor. Clar que estan preparades. Les dues han fet el 9, les dues han fet... Doncs vas a plaça i és igual, no ho has assajat així el castell, però el mètode funciona, doncs fas el castell, no passa res. I això és mentalitat que pot caure, Cuidado, però és anar a plaça a fer castells. I entres una mica en el rotllo de dir, hòstia, estem fent castells, que mola molt, no? Vull dir que a les colles a mi nosaltres ens costava molt tenir la mentalitat aquesta, no? I jo veig també que una mica les colles del voltant també ho han acabat
ho han acabat fent, no? I mira, vosaltres l'any passat, Sants, que veu la diada de festa major vostra, que veu fer intent de 4 de 9, després 3 de 9 carregat i vau acabar descarregant el Pilar de 7. No? Van així, bueno, però va ser una diada que el 3 de 9, després el 5 de 8... Sí, 3 de 9, 5 de 8, contra Magulla i després... No, 4, intent de 4 de 9... 4 de 9, 3 de 9 carregat, vull dir que, hòstia, no passa res, quan jugues segons quines lligues, doncs, o les jugues o no les jugues, no? Et cau el Pilar del 4 amb Agulla, nosaltres ens ha caigut 2 vegades i l'enxaneta ve darrere i dir, però el Pilar de 6 a mi no me'l treguis, perquè jo assajo per fer el Pilar de 6, el 4 amb Agulla és un càstig que em poseu. Però jo vull fer el Pilar de 6, vale, doncs Pilar de 6. I llavors passa el Pilar de 6 darrere i la colla pensa, hola, hem caigut el 4 amb Agulla però hem fet Pilar de 6. Això vol dir que guai, no? O caus d'una setmana i la setmana següent el descarregues, que no passa res. Que no cal... I això una mica el model del sud, jo crec que és el punt que hem de copiar de les colles del sud nosaltres, aquesta mentalitat castellera. I crec que el model d'assaig en general és el més bon d'aquí i ara ja s'ha estès a totes les colles. Aprofito la pregunta d'efectes concrets. Nosaltres sí que vam detectar 2 defectes molt clars. Un era que a principi de temporada no aconseguíem arrossegar la gent. O sigui, eren molts assajos, però no aconseguíem arrossegar la gent. Precisament per allò, perquè ens anàvem a Vilafranca a fer una actuació. Si ens anàvem a més de 10 quilòmetres de Barcelona, no venia la gent. Per tant, el que dèiem abans de fer un bon calendari, nosaltres ens plantegem un principi de temporada on pràcticament el més lluny que anem és a Sitges, perquè és una actuació que ens agrada i la gent sabem que hi va. Però intentem, durant els 2 primers 2 mesos i mig, intentar no moure'ns, per exemple, de la zona on sabem que la gent vindrà, perquè serà actuar, que surts de casa a les 11 i abans de les 3 tornes a estar a casa per poder dinar amb la família, amb tot, no? I a més que són actuacions que la gent no ve pels castells que faràs, perquè n'hi has de fer el 3, el 5 de 7 o alguna. No els motivarà els castells, sinó que els has d'obligar a dir aquestes actuacions són importants per després poder fer tot l'altre. I l'altre defecte que teníem era el de començar els assajos tard. L'assaig comença a les 8, hòstia, a les 8 és que falta aquest, no comencem, espera't, va. I començàvem al final a les 8 i quart. I al final vam dir, escolta, si l'assaig comença a les 8, comença a les 8, no hi és aquest? Hem de fer un altre, el farà un altre. I quan l'altre entri per la porta i digui, hòstia, avui no m'han esperat. Va, és igual, el dia següent torna a arribar tard. Hòstia, avui tampoc m'han esperat. Al tercer dia el tio està 10 minuts abans per si a cas. Per si I això... Aquestes a Guanxa no en tens algun que diu, bueno, doncs me'n vaig. Sí, però precisament aquest és el que no et donarà un rendiment a curt termini però no te l'aportarà a llarg termini, perquè et salvarà aquest dia però després qualsevol dia et faltarà perquè no li ve bé, no? Llavors necessites el que hem dit abans, a dia d'avui per pujar els troncs necessites un nivell de compromís màxim, si no segur que hi ha algun altre darrere o l'has de buscar. I per el que deies abans d'això, si en l'última candidatura vam més de 70 persones apuntades, ens ha funcionat perquè eren petites feines, no? Petites feines, vull dir, el tio que s'encarrega de les aigües, responsable d'aigües. És que el tio que sap que si no ve, ningú portarà les aigües, per tant, ja és una petita cosa. L'últim exemple que hem fet, i que és crec que de les coses més tontes que hem fet, i que, ostres, són unes persones supermotivades a la colla, i a més han fet ara l'última dia d'un vídeo que el podeu veure per YouTube, són les dones del sac, que els diem nosaltres. Són les que porten el sac per guardar les bosses durant l'actuació, no? És una tonteria de feina i les dones estan preocupades el dia que jo demà no puc venir, però ja m'he encarregat de buscar algú perquè porti les d'això i el següent dia segur que vinc, Són 3-4 persones que estan encarregades de petites feines en aquest sentit, que aporten molt a la colla perquè són necessàries aquestes feines i no cremes el tio que ja fa, hòstia, el de la paradeta que fa no sé què, que no sé quantos, o que ja porta la llista de pinyes. El de pinyes abans el veies, no? Amb tot carregat perquè feia 1000 coses. No, el de pinyes s'ha de dir el de pinyes, el que porta les bosses, el de la paradeta, el de canalla. Llavors reparteixes molt la feina i això t'ajuda, no? A nivell de tècnica, per exemple, fem el mateix. Jo tinc una tècnica bastant reduïda, som 5 persones al final. Són 5 persones que decidim i som més de 20 que executem. Per tant, al final les decisions, perquè ja quan prens decisions és molt més fàcil posar-te d'acord entre 5 que no pas entre 20, però en canvi a l'hora d'executar no pots executar amb 5, sinó que amb 20 persones són les que han d'executar, no? Per tant, com més persones impliquis al moment d'actuar, que és el moment en què necessites les mans, crec que el rendiment és brutal. Sí, el que comentaves de les comissions, si
com ha anat durant aquests anys. Això, com deia en Pau, l'important en colles a tots els nivells, ja no és independentment si és mitjà o gran, sinó que els que estan al capdavant que no hagin de fer feines que no els hi toca fer. Al final es tracta de repartir-ho tot i què millor que muntar aquestes comissions que ells els atenen a nivell de Junta, en diuen que es formen part de la Junta, nosaltres en diem comissions i hi ha un responsable en què es busca els seus ajudants. I això et funciona perquè el president no és el que ha de portar la paradeta o està ajudant a la paradeta o està ajudant al marxandatge o està ajudant, tot això s'ha d'anar repartint. I si funciona o no, evidentment funciona. L'important és que els que estan al capdavant al peu del canó cada dia i tot, aguantin. I la prova és que porten ja 4 anys i bueno, estan aguantant. Llavors, el bo és no cremar-te l'intent, si no et cremes en els 2 primers anys o un any, és que la cosa va bé, fer comissions. Bueno, primer dius jo soc en Jordi dels Marrecs, això de les actuacions a 10 minuts i així amb l'AVE mitja hora sou, sal? Podeu venir, us acceptem. I després hi havia una pregunta més per en Jordi i per en Pau, perquè les altres 2 colles, el pas aquest endavant va una mica associat a una cara, no? Crec que el pas endavant va començar amb en Raimon i el pas endavant va començar amb en Sergi. En canvi, vosaltres 2, em sembla que Sants va començar amb en Botella, no? I han sigut passos endavant, hi ha hagut canvis de cara. Amb en Jordi no ets el cap de colla ara, em sembla, no? Per tant, hi ha hagut un canvi de cara. Com es gestiona aquest canvi de cara? Perquè va molt, jo crec que, almenys des de fora, Gràcia va molt associat amb en Raimon i amb Marrecs jo crec que va associat amb en Sergi. En torna de 7, 5 de 8 en 4 anys, doncs hi ha una cara. Com es gestiona aquest canvi de cara? Com ho heu fet? Si us heu posat en la mateixa tècnica a segona cara o com ho heu fet? Bé, nosaltres doncs jo crec que vam marcar, crec que la colla ha interioritzat el mètode de treball i a partir d'aquí és molt fàcil. Fins al punt de trobar-nos en la situació que hi ha molts moments que les tècniques hem sigut conscients d'errors, o sigui, ens hem equivocat, que la colla ha corregit. Avui aquí no hem estat bé, hem fallat, i en canvi la colla ha arribat a un punt de maduresa que ha corregit el nostre propi error. Sí que crec que és molt important que hi ha hagut uns vincles molt clars en les tècniques de la colla en els últims 7 anys. Jo vaig ser cap de colla 3 anys, després va entrar el Jordi Santís, que va estar 3 anys més. El Jordi era el meu segon cap de colla i quan ell va entrar em vaig col·locar jo de segon cap de colla i el cap de canalla també va passar a ser segon cap de colla, amb la qual hi havia un nucli de tècnica que es mantenia bastant. Durant aquests anys també havia tingut un paper de cap de pinyes el Carles Ribas, que és l'actual cap de colla, amb la qual sí que hi ha una seqüència de gent involucrada i que ha participat. De fet, un dels problemes greus que ens plantejava el nostre relleu era aquest, o sigui, jo vaig estar 3 anys i vaig haver de deixar-ho per motius de feina, afortunadament el Jordi ho va agafar, però el Jordi ho va agafar per 2 anys i no hi havia manera que ens deixessin plegar, d'alguna manera, i sí que és cert que la colla ens reclamava que no havíem preparat un relleu. Però per l'altra banda nosaltres ens generàvem, vèiem malament col·locar la pressió de dir seràs tu ets el nostre relleu, no? 1, per aquella persona que li col·locaves una pressió sobre brutal i 2, perquè d'alguna manera limitaves la llibertat de la colla de triar qui volia ser el seu responsable. Llavors sí que vam arribar al compromís, o el Jordi va assumir el compromís, el Jordi Santís en aquest cas, de continuar un any més involucrant més gent nova o el màxim de gent possible dintre de la tècnica. Sí que és cert que al nostre principi, pels condicionants aquests amb els que es trobàvem i pel moment en què es trobava la colla, havíem fet una tècnica molt tancada, un nucli de 4 a 5 persones com a molt tancat, que com que havíem agafat una dinàmica de treball i un mètode que ens funcionava, doncs probablement sense adonar-nos-en, sí que transmitíem a la nostra manera de treballar, perquè en el fons li estaves fent fer la colla i la colla ho veia i n'aprenia, però eren molt hermètics,
no parlàvem amb ningú, o sigui, érem molt tancats en nosaltres mateixos. Aquest darrer any sí que vam fer un exercici d'obertura, d'ampliar, d'entrar gent nova. Aquesta gent nova, d'alguna manera, t'amplia l'àmbit d'influència, perquè ja és aquest que no hi era mai, però aquest parla amb els 10 que ells són amics però que no tenen relació amb tu, etc. I aquí sí que va sorgir ja la nova candidatura, que malgrat tot va acabar encapçalant el que havia sigut el cap de pinyes de l'any anterior. Però sí que en totes les assemblees, quan es plantejava que encara no hi havia una candidatura feta, moltes de les veus que s'aixecaven a opinar deien no, si la metodologia ja la coneixem, o sigui, si hem d'aplicar això. Jo crec i espero i desitjo que la colla sigui capaç de mantenir aquesta metodologia i la personalitat d'ens ara. Si ens sabria molt greu que creient-nos bons, com ja ens havien cregut antigament, deixéssim de treballar, el que seria un error greu, i que féssim exercicis de pèrdua d'humilitat quan aquestes dues coses t'acaben condemnant. Jo crec que de moment la gent que va davant ho està fent bé i ho té assumit. De totes formes, tant Jordi Sentís com jo hem tingut la predisposició amb la tècnica actual del que necessitin, d'assistir a alguna reunió si convé, etc. I jo crec que aquesta seqüència d'una continuïtat de grup de treball ha sigut la que ha afiançat la metodologia de la colla. El nostre cas és completament igual, no és les persones, sinó que el que es va crear va ser un mètode de treball amb el qual hi vam creure i les persones que han anat seguint hem continuat creient i com que veiem que funcionava, l'únic que ens hem dedicat crec que és a intentar mirar els defectes que té aquest mètode per millorar-los. I crec que com que la base era sòlida, el que vam construir des de l'inici amb ja l'Andreu va ser la primera cara visible, però hi havia molta més feina a darrere que ha donat els seus fruits al final, sobretot a nivell més social que no pas tècnic, però com deia, si la part social no creixes, la part tècnica després et veus limitada, i després amb l'Andreu vam poder fer el pas aquest perquè hi havia aquest treball en previ. Però el mètode que vam agafar potser cap a l'any 2006 ens el vam creure, quan va haver-hi el canvi de tècnica va ser després del primer Castell de Nou, va costar, perquè realment nosaltres sí que no vam tenir aquesta continuïtat de la tècnica que estàvem l'any 2008, i jo hi era. L'any 2009 quan vam canviar, pràcticament va ser tota nova, o sigui que va continuar un parell de persones, però pràcticament era tota nova. I després, quan jo he agafat la tècnica, pràcticament també ha sigut molt nova respecte a la que hi havia. És creure en això, creure en el mètode perquè t'ha donat resultats, per tant, hi creus, i l'únic que et dediques és a millorar aquells petits defectes que tot mètode té i sempre pots anar donant un pas més per millorar-ho. Hola, soc el Paco Cruz de Granollers. La meva pregunta seria com veieu que afecta o pot afectar les colles castelleres les retransmissions de les diades castelleres, amb la qual la televisió, els que anem a places importants o menys importants a nivell casteller a veure'ls, sabem que la televisió fa fàcil el que no ho sembla i la manera que tracten de vegades els comentaristes banalitzant castells de 8, per exemple, com si sembla. O sigui, la retransmissió fa fàcil el que no ho sembla, no? I no sé si això té algun efecte sobre les colles. Bé, perquè les colles de seguida veuen fàcil passar de 8 a 9 i, bueno, si tenim 9, en 3 més tenim el 3 de 10. Perquè jo crec que en moments determinats s'està frivolitzant des dels mitjans de comunicació amb aquests castells. O sigui, és la meva guerra diària. No, tens tota la raó. O sigui, jo, la primera tertúlia que vaig estar a 3 rondes, havien els nens del Vendrell descarregat el seu primer 3 de 8 després de, no sé quants anys, 30 anys sense fer un 3 de 8, jo què sé. I la primera pregunta que li fa el periodista, bueno, ara que teniu el 3 de 8, què? Quan ve el 5? Hola, tio, acaben de fer el primer 3 de 8. O sigui, és que no fan premsa castellera, fan resultatisme casteller barra el proper que fareu què serà, no? I llavors, quan fan tertúlia, en plan, què fareu? I resultatisme. Heu fet tal, no? Però ningú mai investiga, hòstia, quina diferència hi ha? No sé, per exemple, quan es van veure els
pilars de 8, no? Aquests Sant Fèlix. Ningú va parlar de com de diferents eren els pilars, com de diferent agafaven les manilles de cada pilar, com diferents estaven estructurats els folres, que eren tots diferents. Si els mireu, ningú t'ho explica. Per què? No, l'important és el pilar. 2 carregats, un inteny i un no sé què. Bueno, vale, doncs merci, no? I a part això et crea a la colla, que la colla ho veu, una pressió absolutament absurda. I et ve el periodista, escolta, què per festa major? Què? I què? I el concurs, què? Això, al mes de maig, eh? Què fareu pel concurs? Què sé què fareu pel concurs? Jo abans tinc la Mercè, que si em feu un mego a la Mercè, doncs potser no puc fer res del concurs, jo què sé. I ells van així, i fa mal. Llavors a la colla se li ha d'explicar molt. No, nosaltres el nostre, sobretot, el cap sobre els ombros, sobretot, modèstia, il·lusió i ganes de fer les coses. I si no, si ens diuen, a nosaltres ara per exemple ens estan... Sembla que un game extra ara sigui lo normal, no, és lo normal, o sigui, com que ja heu fet el 4-9, doncs lo normal és que feu un game extra, home. Per favor, vull dir, les colles abans de fer un game extra han estat, bueno, entre un castell de 9, entre el 4 de 9 i el primer game extra, les colles han passat 3 anys, la majoria. I la pressió que estem rebent nosaltres ara, constant, és, bueno, tios, jo què sé, que ara és mentint, o sigui, sabem que Gràcia farà no sé quantos, bueno, doncs merci, doncs vale. Però sí, home, ja ho farem, saps? Vull dir, que arribàvem al concurs i a mi em ve el Melilla, què, el 2 de 9? 2 de 9? Què dius? Sí, home, que el 3 de 9 el fas molt bé, el 4 de 9 si et surt, doncs després fas una prova a plaça del 2 de 9. Vull dir, clar, però què t'ha llegit la premsa d'allà? No, perquè clar, Gràcia, el 2 de 9 ja estan aquí. A mi em fa molt de mal, no sé les altres colles, a mi em fa molt de mal. No, sí que fa molt de mal. Crec que és un problema de periodisme casteller. No. Jo soc casteller, que a vegades parlo de castells, no soc periodista casteller. De fet, és una cosa que he deixat molt clar moltes vegades. No, a més, nosaltres, que a vegades escrivim un mitjà, fem la broma, no? El periodisme, la lacra del món casteller. Perquè és que realment generen molt de dolor. El problema és que normalment el periodisme casteller està enfocat a un públic no casteller, amb la qual ajuntar els interessos és molt complicat. Però ells han de vendre objectius, han de vendre no sé què, i no. I el problema, jo estic molt d'acord, o sigui, els 4 pilars de 8 que es van veure a Sant Fèlix, els 4 estaven fets amb tècniques diferents de folre i manilles. No ho va comentar ningú, absolutament ningú, però és que no ho saben, és que és impossible que ho comentin. Nosaltres quan entrem a plaça de Sant Fèlix, em ve la noia d'un mitjà, és igual quin, aquí és tal, i dic, ostres, el quart de la rengla, ja te l'ensenyaré. Què és la rengla? Clar, llavors dius, tu ara informaràs i parlaràs sobre això? Com? No? Una pregunta. Per què se suposa que la gent ha de saber el que és el KERS i les 50 dades que hi ha a la Fórmula 1 i no poden entendre, si se'ls explica al públic, com va un cas, vull dir que en formació la gent no és tonta, vaja, és que si partim de la base que la gent és estúpida, doncs clar. Però bueno, jo aquesta discussió l'he tingut moltes vegades amb periodistes. De dir, és que busquem, o sigui, el seu argument és busquem fer un producte atractiu. Jo sempre he argumentat que considero que seria molt més atractiu explicar aquestes intríngulis, explicar aquestes tècniques, explicar aquestes variables, que no pas parlar només de carregat, llenya, descarregat, objectiu, el derbi ballenc, la frontera, la línia vermella. No expliquen com estem fent, què estem fent, per què ho fan, que un 3 és molt més pesat que l'altre, però arribes al punt de que, ja no ho digueu això, però jo a vegades parlant amb periodistes els hi dius coses. T'has fixat aquesta colla que ha fet aquest 3 molt més lleuger de lo normal perquè està buscant el 3 de 10? Conscient que és mentida, però que ho llegiré dilluns a la premsa. I dilluns, compres el diari i veus tal colla va fer un 3 molt més lleuger perquè estaven buscant i dius, no pot ser, és que s'ho ha menjat amb patates. Bueno, doncs, partint d'això és molt difícil. Hem de fer molta didàctica, molta pedagogia als periodistes i sobretot als nostres castellers perquè no entrin en aquesta seqüència i que no es deixin influir per això perquè llavors estem perduts. Si deixem de valorar el 3 de 8 com a castell, que és un castellàs, al final acabarem perdent el valor a tot. I en el fons estem jugant amb el que fem. I això té molt de valor. Fem una pregunta perquè ja has fet l'hora. Bueno,
Bona nit, soc el David, d'Èxits. Ara, per exemple, vosaltres, Raimon, Gràcia, heu fet el 3 de 9, el 4 de 9, vosaltres heu fet la Torre de 9 en Font-Rimanilles. Com ho feu ara per seguir motivant la colla? Per passar ara un camí extra, dic que són 2-3 anys. Aquests 2-3 anys d'anar fent el 3 de 9, el 4 de 9, sí. Per això, la pregunta és, a la colla ara, com li dius que pel proper repte s'hauran de passar 2 anys i s'ha de seguir treballant per conservar aquests castells? No els hi dic, ho veuen. Realment nosaltres el 2008 vam fer el primer 3 de 9, el 2010 el primer 4 de 9 i ara el 2014 el primer 2 de 9. Ningú fins a aquesta temporada s'havia plantejat que poguessin portar un 2 de 9 perquè a l'assaig, ja només per volum de gent ja dius, és que no pots, tu fas una prova i dius, mira, heu patit com a bèsties, no? Sí, doncs només hi havia terços. Llavors la gent ho veu claríssimament. Com els motives? Sabent que el que estàs fent no és fàcil i que el que has fet ho has de repetir moltes vegades. Nosaltres fins l'any passat no havíem encadenat mai més de 2 castells de 9 consecutius descarregats. Això et suposa que evidentment no tens la capacitat de fer castells de 9 quan vols. Llavors el primer que li has de dir a la colla és tu primer el que has de fer és consolidar els castells de 9 que tens. I si no ho aconsegueixes, has de continuar lluitant per fer aquests castells de 9. I a partir d'aquí, quan comences a fer-ho, veus que el següent pas és possible. Perquè dius, ostres, ara ja és el que vam fer nosaltres aquesta temporada. L'objectiu d'aquesta temporada, i molt sincerament, no era fer el castell al camp extra. Era fer moltes tripletes aquest any. Volíem fer 3 i 4 de 9, 3 i 4 de 9, 3 i 4 de 9. Clar, quan a la Mercè ho fas per quarta vegada, i als assajos, el que sempre diu el Crespo, és a l'assaig has d'anar molt per davant del que vas a l'actuació. Per tant, si portàvem 4 tripletes, a l'assaig evidentment portàvem molt de feina feta ja. Llavors ja la gent ja comença a veure que, ostres, aquí no s'acaba la feina. A mi també, molts periodistes, moltes coses, hòstia, la Mercè i el 2 de 9, hòstia, la Mercè no... Arribo amb els pixats al ventre, no m'obliguis aquí. Sembla que a més sembla que t'ho exigeixis, no? Però ho faràs, no? Perquè si no, vaya merda. Dius, hòstia, no havíem fet mai una tripleta de la Mercè, cap colla, s'havia vist 2 castells de 9 en tota la història de la Mercè, aquest any 6 en la mateixa actuació, hòstia, s'ha d'aprendre a valorar, no? Sí, és disfrutar-ho, no? I al final la motivació ve per aquí, no? De saber quin és el teu pròxim objectiu assolible. Si realment no has fet els castells de 9, no et pots plantejar el fet de fer el salt al gamma extra, perquè no tens sempre, no? La base sòlida no hi és, per tant, la gent no es pot arribar a motivar per un altre fet, perquè te la fotràs. Podràs convocar un assaig, col·locar 600 al 2 de 9, el dia següent fer-lo, fotre't una hòstia com un piano, i al final, el dia següent no tens a ningú assaig, per dir, hòstia, no farem mai aquest castell. En canvi, si has fet els passos previs, doncs sí. No, la veritat és que jo ni idea, perquè nosaltres ara, després de fer el 3 i el 4 de 9, lògicament hem tingut un bajón normal, la gent ha d'estar de relax una mica, els assajos fem el que podem, hem tingut baixes, hem tingut històries, amb la qual entres dintre de la normalització dels castells, no? Jo crec que és important que les colles, la gent de la colla segueixi valorant l'assoliment del nivell mitjà. El nostre objectiu d'aquest any era molts castells de 8 i mig. Molts castells. L'altre dia vaig comptar diades, si en fem 28, hem fet 8 diades on no hem fet castells de 8 i mig. Vull dir, 20 diades, això vol dir que és el nivell nostre assolit, perfecte. Hem de seguir valorant els castells de 8 i mig. I si l'any que ve continuarem valorant aquests castells a principi d'any i podem sumar més castells de 9, no? Doncs ens podrem plantejar el que seria un gamma extra que, sincerament, per mi un gamma extra a nivell de la variabilitat i la incertesa, sobretot de l'aposta, és a partir del 2 de 9. Entenc que el 9 de 8 és una porta que se'ns obre una mica per darrere, per dir-li gamma extra, que és molt més difícil que un 3 de 9, cuidao, vull dir que només nosaltres les proves que estem fent, allò és una bèstia, però té un grau d'incertesa menor que el que seria un 2 de 9, un 5 de 9, que les estadístiques diuen que quan van a plaça
estranyament les colles en descarreguen més dels que carreguen, no? I per fer aquests passos realment has d'estar molt preparat. L'any que ve nosaltres ho veurem. Enguany ja ho tenim la feina feta. Si acabem l'any fent un castell de 9 més o 2, serà perfecte, i si podem afegir una mica més, doncs guai, i si no, doncs l'any que ve. I si no, d'aquí 3, com ells per exemple han tardat 4 a fer-ho, que és el que toca. Més preguntes? Ara vols fer una pregunta? Vaig a pulmó o...? Sí, acabo ja, perquè a mi una de les coses que em preocupa, en lloc de fer un pas endavant, que em preocupa moltíssim, i però he estat molt atent, us ho prometo, he estat molt atent. La meva pregunta a més, un cop has fet què has de fer per no fer-lo enrere, amb què has d'estar atent, o si no has trobat alguna vegada, estan atent amb coses, però dius, ostres, ara el que no puc fer és perdre aquest nivell. I em preocupen dos aspectes. El primer és l'aspecte tècnic, allà en quines coses us heu pogut trobar a nivell tècnic, un ego d'un casteller que falta i troba nòvia i se'n va, o s'emprenya amb no sé qui i no ve, o per l'altra banda, un tema social, perquè de la mateixa manera que estic d'acord que, no sé si podíem arribar a discutir amb el Pau sobre la alimentació de què és abans de l'ou la gallina, si a nivell social, però bueno, és igual. És evident que una cosa acompanya l'altra, i no hi ha castells si no tens gent, i no tens gent si no tens castells, és una cosa que vas portant. Sí que, per exemple, no sé, ara m'ha vingut al cap una teoria que jo diria que ve del Negre, la primera persona que vaig sentir és el Negre de Rassa, que ell diu que la crisi fa que alimenti les colles de gent pel fet que això, que hi ha crisis, el fet de fer castells és un oci gratuït o molt barat, i això fa que alimenti la gent, però bueno, esperem que tard o d'hora això de la crisi, ara ja comença a ser tard, però al final tard o d'hora això solventarà i per tant pot ser que ens retregui gent i que perdem aquest substrat com a mínim social, de si us ha plantejat això i us heu trobat en algun moment i com ho heu solucionat, els dos aspectes. Un cop has fet el pas endavant, com no fer-lo enrere. Mira, no em parlo començar. Sí que és veritat que Marrecs moltes vegades ens hem plantejat que arribar a l'èxit està molt bé, però fer el pas enrere també hi ha una línia molt fina, colles que no tenim tant volum social, és molt fàcil. Ara, nosaltres a la Torre de 8, no? Quan vam carregar la primera Torre de 8, dic, hòstia, és molt fàcil arribar-hi i el difícil és mantenir-ho i fins i tot anar més i hi ha fines línies que s'han de vigilar, no traspassar. Llavors, és com la roda aquesta, independentment si hi ha crisi o no, penso que cada colla ha de viure independentment de la crisi del moviment social que hi ha econòmic, però com a colla sí que és molt important mantenir la roda positiva de la colla, que en diem. Hi ha d'haver una bona harmonia dins la colla. Evidentment a fora pot passar el que hagi de passar, però hi ha una roda dintre la colla que s'ha d'alimentar en ella mateixa, o sigui que tothom ha de venir a disfrutar, tothom ha d'estar tranquil amb el del costat. Si comencen a haver-hi mals rotllos a dintre la colla, colles mitjanes del nostre nivell, si comencen a haver-hi problemes que fan que vagin tirant enrere, que vagin reculant, que famílies no vinguin, que aquest s'ha emprenyat amb aquell, que aquell... O sigui, s'ha de matar d'arrel, s'ha d'eliminar el problema i a vegades pot comportar la baixa algun casteller. Mai es farà fora ningú, o sigui, no pot ser que això faci... has de perdre castellers, però el que no t'ha de fer és perdre l'harmonia. Si hi ha un casteller de tronc, el que comentàvem abans, que no et ve dies puntuals i que ja el tens al castell punta, el que has de fer és plantejar-te el mateix castell punta sense aquella persona, perquè estàs creant una roda negativa aquí. Tens una dependència d'un paio que no et ve gaire o quasi gens i tens uns altres treballant. Llavors, aquests casos s'han d'eliminar. I si aquesta persona ha de deixar de venir, tu no fas fora ningú, és ell que deixa de venir perquè no va a aquell castell. O sigui, guanyes temps, o sigui, fas poder un pas enrere per fer-ne després dos endavant. Llavors és important, com menys casos hi hagin d'aquests millor, i sobretot que hi hagi una roda positiva dins de la colla, que la colla s'ho faci bé, que la colla disfruti, que la colla, tot el que s'ha sentit aquí. O sigui, anar enrere és molt fàcil, avançar és extremadament difícil. Llavors, un cop s'ha agafat el mètode, que totes les colles tenen el seu mètode i ja estan treballant en ell, els que venen a darrere han de seguir aquesta roda, seguir el mètode, i si ha funcionat, fer-lo funcionar i sobretot disfrutar i amb moltes ganes de davant, perquè també si els de davant hi van sense ganes, recular no costa gens. Nosaltres
Nosaltres, en el cas aquest de no donar un pas enrere, el que, sobretot, i recordo els primers anys, amb l'Andreu, quan vam començar a fer els primers castells de nou, començàvem la temporada següent dient, hòstia, el que no podem perdre és 3 i 4 a 8. Ens marcàvem el límit de que sabíem que si perdíem allò, llavors la caiguda era molt important. Si arribàvem a fer 3, 4 a 8, si quèiem al nivell, érem capaços d'explicar a la colla el per què, perquè hi ha molts factors els quals et podien fer que no arribessis al 3 de 9, i parlo perquè quan vam fer el pas al 3 de 9 no teníem el 5 de 8 tampoc, només teníem 3, 4 de 8, torre 8 i 3 de 9. Per tant, si perdíem 3 i 4 de 8, la gent era molt difícil explicar el per què, perquè evidentment venies d'una dinàmica molt bona, com pot ser que no arribéssim al 3 o al 4 a 8, no? I ens marcàvem aquests objectius, sobretot. Si arribàvem a aquests objectius i no arribàvem a fer el 3 de 9, creiem que teníem o sabríem analitzar el per què no havies arribat i explicar-ho molt bé a la colla perquè no fos un fracàs absolut, sinó que allò havia sigut el nostre límit i arribar al límit sempre costa. Per tant, el que no podíem permetre'ns és fer el pas molt més enrere del 3 i del 4 de 9. La part de nivell social, jo crec que sí que la crisi fa una mica que vingui gent, però jo crec que és més la dinàmica del país. Aquesta vegada és més la dinàmica del país, que els castells ara estan de moda i tal, que no pas per la vessant de crisi. No? Crec que si no, la gent hagués anat a les colles que ja hi són i en canvi el que ha portat és que a petits pobles o petits no sé què es creïn colles noves i això no crec que sigui per la crisi sinó per la il·lusió de la gent a nivell de sentiment de país. Estic molt d'acord amb el Pau. Jo crec que el pas endarrere l'has de controlar. De fet, lliga amb tot el que hem anat comentant durant la xerrada, has de controlar el nivell mínim. Jo no sé si l'any que ve la colla jove farà el 5 de 9, si farà el 2 de 9, però ha de fer el 3 i el 4 de 9. Segur. I has de mantenir aquest nivell. Jo crec que no tenim gamma extra, un castell superior al 3 de 9 està condicionat a moltes variables, com deia abans el Raimon, els percentatges són molt més diferents. Ara, jo sí que crec que la colla jove ha de poder fer castells de 9 bàsics i crec que això sí que tots d'aquí, això sí que seria fer un gran pas endarrere, com deia ell, difícilment justificable. Però crec que el treball i tot això marca per mantenir aquest nivell que fa uns anys era de castells de 8 i ara has aconseguit pujar fins als castells de 9. Més enllà d'això, molts cops fem la reflexió aquesta que comentaves del casteller de tronc que se te'n va o de l'ego i al final és veritat, tots ens hem trobat problemes d'aquests, però no contemplem mai l'altra part, no? En el fons qui té alguna cosa que ell vol ets tu. O sigui, ell vol pujar. Si no puja, ell pujarà un altre, millor o pitjor. Tardarem més o menys en tornar-ho a fer, però pujarà un altre. Evidentment el casteller se'n pot anar a una altra colla, però ell també hi ha alguna cosa que vol, no t'està fent el gran favor de la vida pujant. Evidentment sí que els has de valorar molt el sacrifici, l'esforç, com deia ell, cada vegada l'exigència per ser casteller de tronc, la preparació cada vegada és més. Evidentment ho valorem, però tu també tens alguna que ell vol, que és pujar. Ell vol pujar i en molts casos l'ego aquest vol sortir a la foto. I si es baralla i s'hi nega o decideix que com que no feu el que jo vull me'n vaig, en el fons ell deixa de sortir a la foto. Però la colla, més tard o més d'hora, continuarà tenint aquella foto, amb un altre casteller en aquell lloc. I això a vegades costa, no? A vegades tenim massa por, no. Déu. No vols? Déu. I el canviaràs. Tardaràs més o menys, però l'acabaràs canviant segur. I a vegades pesa molt més la il·lusió que la capacitat tècnica, perquè et dona molt més capacitat de resistència. Llavors, a vegades, jo no crec que el pas endarrere pugui... Home, potser en casos molt fonamentals d'una colla, amb pocs castellers, que té aquell que és bàsic per fer no sé què, tot i així, l'acabaries canviant. O sigui, acabaries trobant un relleu, de fet. Hem coincidit tots en què mantenir o cedir a segons què t'acaba generant una dinàmica negativa. I pel que fa al pas endarrere social, bé, jo crec que això sí que es pot produir per factors. O sigui, jo crec que els castellers o les colles castellers hem de controlar els factors que estan a les nostres mans. La bona roda, la dinàmica,
les seqüències de situació de país, etc. Però hi haurà coses que potser si d'aquí X anys, esperem que siguin molts, el fet que Casteller està no tan ben vist com ara, esperem que no mal vist, però no tan ben vist com ara, evidentment tindrem menys gent. Però llavors haurem d'insistir en que el valor és, doncs potser ara sembla que si no fas un gamma extra a la premsa no tens per què sortir, doncs llavors no sortirà si no fas castells de 9. I si la crisi és molt més gran, no sortirà si no fas castells de 8. Però nosaltres com a castellers hem de seguir valorant aquell 2 de 7, aquell 3 de 8, aquell 5 de 7, perquè sabem el que costa i sabem el que val. I si nosaltres ho tenim clar, la crisi serà relativa. Baixarà el nivell general, però les colles continuarem fent i ens ho continuarem passant per castells. Jo crec que aquest prisma no l'hem de perdre. Jo soc més pessimista i no crec que estiguem en crisi, això per començar. Això és sistèmic. Vull dir que les colles tenim el que tenim ja, jo crec que ho tindrem. Estic d'acord que no ho perdrem perquè... és que no us recuperarem d'això perquè és que estem parlant d'estat. Vull dir que el que s'han endut ja s'han endut i ja està. I no tinc res més a aportar.